Bueno, molt bon dia a tothom. Es nota moltíssim que estem davant de gent disciplinada, gent de ciència, que de seguida es fa el silenci i es pot començar a parlar. Bueno, molt agraïda a tothom en aquesta setmana tan intensa. Moltes gràcies a la UAB, que és una miqueta a casa meva, perquè jo vaig estudiar aquí i de fet havia tornat només una vegada en 20 anys i ho he trobat molt canviat. I moltes gràcies també al director general Lluís Juncà i a la vicerectora Maria Rosa Sebastián. És un honor estar avui aquí acompanyant-vos com a mestressa de cerimònies. I com dèiem, en una setmana intensa, pels que encara no ho sapigueu, que m'imagino que sereu pocs i poques, demà és la Jornada Internacional de la Dona Emprenedora i és per això que aquesta setmana, de fet en particular, he tingut 8 actes, hem dormit poc, però em feia molta especial il·lusió poder estar avui aquí acompanyant-vos. Com dèiem, setmana intensa per aquest motiu, però és que hi ha moltíssimes coses a celebrar. I com que jo sempre sóc del got mig ple, m'agradaria dir-vos que hi ha dades per l'optimisme, no? Hi ha dades per l'optimisme i en particular també, quan venia cap aquí aquest matí, escoltava per la ràdio, que precisament a la UAB s'ha llançat un producte que ara està en crowdfunding sobre bateries de liti, molt menys contaminants i que es carreguen en 5 minuts, és a dir, això constata, no?, que la UAB és un pol, no?, que forma part d'aquest hub d'innovació que tenim a Catalunya i pel qual cal apostar, no? Té sentit que ho seguim fent així. Des del món empresarial i des del món científic, no?, ho parlo separat perquè jo tinc la meitat de la meva família del món científic, sempre ho separen i com que m'imagino que estic en aquesta audiència, comentem, no?, que tant en un com l'altre coincideixen en que, segons el Fòrum de Davos, falten encara 120 anys per arribar a la paritat i queda molta feina per fer, no? Però el que queda clar, com dèiem, no?, a Catalunya hi ha molt de talent. També fa 2 dies estàvem al Talent Congress i parlàvem amb un professor de la UPC que explicava que no entén com hi ha tanta escassedat dels xips que provenen del mercat asiàtic quan a Catalunya hi ha fàbriques de xips tan bones, no? Llavors, quin és el problema? Com és que no les coneixem? Com és que no es difonen prou? Bueno, en qualsevol cas, com dèiem, no? Aquí tenim un gran teixit, no? També en ciència. La ciència ha de ser més inclusiva. Sabem, malauradament, que durant la pandèmia hi ha dades que ens diuen que no només els homes científics han tingut més temps de publicar, sinó que les dones científics n'han tingut menys. I en un món on ja són minoria, doncs anem malament, no? Ahir tenia l'ocasió d'estar presentant a l'STEM Women Congress en la seva quarta edició i comentàvem que, bueno, que amb el president Aragonès, no, que ell és un fervent defensor de que hi hagi, doncs, més equitat també en el món de la ciència, no? Li vaig comentar que avui venia aquí i dèiem que es dibuixa un futur encoratjador quan les dones entrem en escena. Però també m'agradaria dir que no només el president Aragonès ho pensa, també tinc un germà que és pare de 2 nenes i marit d'una dona científica molt premiada i també ho viuen en el seu dia a dia, no? És per això de la meva proximitat en el món de la ciència i de conèixer-ho, no? I també m'agradaria dir, per acabar, que precisament un dels premis que les premiades ahir a l'STEM Women Congress van ser unes dones investigadores que han fet una aplicació, una tècnica de diagnòstic no invasiva per temes ginecològics, de la qual segurament en sentireu a parlar, que es diuen MIMARC. Llavors, doncs, bueno, res, us estaré acompanyant aquí al llarg de tot el dia, un plaer, i ara donaré pas en primer lloc a la vicerectora d'Emprenedoria i Innovació, Rosa Maria Sebastián, a continuació al senyor Lluís Juncà, director general, i després entrarem en matèria amb la taula número 1. Moltes gràcies a tothom i benvinguts. Merci, Clara. Doncs, bon dia a tothom.
La veritat és que, tot i que la universitat nostra és molt gran, sabem que és una hora en la que tenim classes, la gent fa recerca, tenim reunions, però bueno, fa goig veure que tenim pràcticament la sala plena. Agrair que no només tenim dones, sinó que també tenim homes, això és molt important per nosaltres, perquè això vol dir que, bueno, que ja tot es va normalitzant una mica, tot i que encara, com ens ha dit la Clara, els números estan una mica allunyants. Doncs només donar la benvinguda a tothom, agrair la vostra assistència, l'assistència evidentment del director general, perquè bueno, ja sabem que venia a l'Autònoma, sempre és fora de la ciutat, però bueno, som una de les universitats ara mateix del rànquings, el rànquings la primera, o sigui, ja ara ens hem de posar com a mínim durant un temps la medalla. Llavors som la primera en docència, en recerca, en transferència. Tot això junt ens fa ara tenir doncs, a nivell internacional aquesta cara cap a l'exterior i a vegades ens ho hem d'explicar nosaltres mateixos i una mica avui és aquesta jornada perquè puguem mostrar com les dones aquí a la universitat i al campus, perquè tenim un campus ple de dones, tenim gent dels instituts que ens ajuda molt, que a més creu molt en el campus UAB, en l'esfera UAB i això també us ho agraïm. Dintre de la gent que tenim en públic, tenim totes les unitats que ens recolzen, tenim part dels investigadors, PAS, no? Hem repassat una mica, fins i tot gent del territori, el que vol dir que aquestes accions d'emprenedoria per recolzar no només la ciència, sinó també les accions de transferència, doncs, crec que les hem de continuar fent i són accions que, juntament amb el vicerectorat d'alumnat i ocupabilitat, doncs intentarem no, continuar fent aquestes coses. També avui veig que encara no han arribat, però havien de venir també la vicerectora de comunicació i la nostra secretària general, perquè entre totes, tot l'equip sencer, però també aquest equip de dones que tenim, perquè justament tenim un equip de govern que tirem endavant i que apostem no, per l'emprenedoria. Jo, bueno, ja sabeu que en principi l'objectiu d'aquestes jornades, com us deia, és donar visibilitat a la ciència, a la innovació i a l'emprenedoria femenina, crear referents, això és molt important i això és una de les coses que amb la vicerectora d'alumnat hem de treballar molt també, crear referents entre les nenes que tenim estudiant, fins i tot anar més avall, a veure si podem fer accions fins i tot als instituts, perquè han de veure què tenen futur, sobretot. Ja sabem que en la part de les humanitats tenim més dones, però a part de les ciències i les tecnologies, les STEM, tenim menys. Aquest any també vam fer un acte al febrer del Dia de la Dona i la Nena i van sortir alguns números i van veure ja que, per exemple, hi havia llocs a informàtica que tenien un 7% de dones estudiant. Difícilment serem bones en recerca o abundants en recerca i en emprenedoria si, de fet, no tenim la base plena de dones que volen anar cap a aquest cantó. Sobretot tenim ara un món que va cap a la digitalització. Això vol dir que necessitem gent forta en matemàtiques, en informàtiques, en tecnologies, no? I, evidentment, tot això per transferir no va sol. I el bo que té la universitat és aquesta multidisciplinaritat que ens ajuda i com bé diu també la nostra vicerectora, necessitem tota l'ajut també de les humanitats i les socials i les comunicacions perquè tots aniguem junts i per ajudar a emprendre, perquè com ja sabeu, i ara ens ho explicareu, però teniu molta més experiència que jo, per emprendre un negoci i una feina es necessita un equip i quan aquest equip és més multidisciplinar, les coses van millor i arribem més lluny, això és molt important. Evidentment, una altra dels objectius d'aquesta jornada és la identificació de les necessitats, no? Tots els problemes que us heu trobat pel camí, què es necessita i després tenim de fet una de les taules rodones per veure una mica doncs, quines accions, quines ajudes i que podem tenir aquesta part de finançament públic i privat. Us he comentat una mica els números sobre l'assistència de dones no, a l'acadèmia. Com s'ha comentat, a les ciències estàvem al 40% de les dones a l'acadèmia, aquí a la universitat. En enginyeries això baixa, estem al 23%. Si ens fixem una mica en quant a l'emprenedoria, a nivell europeu estem en unes dades aproximadament d'emprenedoria femenina del 11%. Si venim aquí a Barcelona, això estem al 13%, no està malament. Potser després el director general em corregirà i que possiblement tenen uns números més acurats, però bueno, això vol dir que a Catalunya segueix sent aquesta nació que té molt impuls i les dones aquí estem també jugant un paper important.
Si ens centrem més aquí a la universitat i al nostre campus, dintre de la universitat com a tal, s'han creat des del 2009 27 empreses, tot i que poden ser números petits. Fa una setmana vam estar amb el vicegerent de recerca a Boston, ens van presentar els números tant de Harvard com de l'MIT i la seva transferència en números en percentatge similar. El problema és que ells són enormes i nosaltres som petits, però els percentatges no són molt diferents. Això vol dir que estem bé, no estem malament, que ho hem d'empènyer més, que evidentment ser emprenedor ajuda a sortir de crisi, ajuda a internacionalitzar-nos i a donar més qualitat de vida a tot el territori, però no estem malament. Crear empreses no és fàcil, ja ho sabeu, ja ens ho explicareu vosaltres, però bueno, hem de continuar generant sobretot aquesta cultura. En quant a aquestes empreses que s'han creat a la universitat, s'ha de dir que d'aquestes 27, el 22% s'han estat creades per dones i perquè es vegi també una mica la tipologia, 4 són de les dones, 4 són de biotecnologia i 2 són de socials. O sigui que encara que també hem d'empènyer una mica tota la transferència de coneixement i d'emprenedoria a les parts més de socials i humanitats, però ja estem també allà, no ho tenim oblidat. En quant a l'entorn, si mirem les xarxes, com ja sabeu que el Parc de Recerca és el nostre contacte amb tots els centres del voltant, de l'esfera, doncs aquí el percentatge similar de creació d'empreses femenines, estem al 22% més o menys. Bueno, jo amb això pràcticament acabo la meva presentació, simplement per dir que estem aquí, s'ha de veure el públic. Crec que la Universitat Autònoma té molt, molt clar que les dones hem d'estar allà, som molt recercaires, bueno, ens queda potser, el que crec que ens falta una mica, no només aquí a l'Autònoma, sinó a tot el país, és aquesta por a fracassar. Una de les coses que ens han dit molt allà ara a Boston és arranca un projecte i si no va, gira cap a un altre cantó. Les persones emprenedores ho són sempre i això ho hem de tirar cap endavant, no ho hem de parar, simplement hem de donar impuls, ja trobarem el camí. Però aquí, sobretot a Espanya, així tenim molt aquesta por a la crítica, aquesta por a fracassar. Doncs ara una de les coses que tenim, i també és molt important, és que hi ha molt recolzament de finançament. Doncs anem a aprofitar-ho. Si teniu idees, no tingueu por. Doncs per la meva part, bon dia, espero que aprofitem aquesta jornada i moltes gràcies per venir tots i sobretot les ponents i les moderadores. Agraïm a la nostra rectora sortint, la Margarita, per també venir a aquest acte i donar suport, com sempre ha fet, suposo que dintre del seu mandat, evidentment. Doncs bon dia, gràcies. Bueno, Lluís, deixo. Bon dia. Gràcies, vicerectora, gràcies per convidar-me i per organitzar aquesta jornada d'avui. Jo volia compartir algunes idees amb vosaltres de les que ens ocupen i preocupen al Departament d'Empresa i al conjunt de la Generalitat. Primer de tot, que la innovació ha de ser el fonament de la nostra economia. No? La innovació, segurament tots som conscients que ha sigut allò que fa que una nació se'n surti, que un país se'n surti, i segurament ha sigut així tota la història. Però en un context on hi ha tecnologies, hi ha descobriments científics que avancen tan ràpidament com els que estem veient, això encara és més clar. Aquelles comunitats, aquells països que sàpiguen millor adaptar-se a aquests canvis i fins i tot que els sàpiguen provocar, tenen clares avantatges competitives respecte a les altres nacions o regions que no saben aprofitar o estar al capdamunt de l'onada de la innovació. Per tant, nosaltres el que volem és que siguem un país clarament innovador i que això estigui en l'arrel, en el fonament de la nostra economia. I la realitat quina és? Doncs que moltes coses estem bé, però que comparativament, que és com s'han de fer les coses, tot ho fem en base en comparació, en els últims anys hem perdut pistonada. No? Si per exemple agafem l'European Scoreboard of Innovation, que fa la Comissió Europea, veiem que estem en la tercera posició. I nosaltres no estem acostumats a veure'ns en aquests llocs. No? La Comissió Europea és molt políticament correcta i els que estan en tercera posició els diu que són innovadors moderats, que és una manera de dir-te que vas malament però que, bueno, que ets innovador. No? Doncs això ho hem de corregir. I per tant la idea és aquesta, no és que ho estiguem fent molt malament, que no, la idea és que n'hi ha que ho estan fent molt bé els últims anys i que ens han
igualat o ens estan adelantant, com per exemple Portugal. I això és una cosa que ens ha d'esperonar a accelerar. Com podem accelerar? Per nosaltres hi ha dues maneres. N'hi ha moltes, però allà on ens sembla que pot tenir més impacte és que hem d'incentivar la cultura innovadora a les grans empreses, que d'una banda són les que tenen més capacitat per, de forma real i concreta i ràpida, ser innovadores i traccionar la innovació i adoptar tecnologia i canviar models de negoci, i de l'altra ajudar molt a les startups, a les noves empreses que per definició ja són innovadores, perquè quan tu fas una startup el que estàs creant d'entrada ja és un model de negoci diferent, i moltes vegades sobre tecnologia, sobre ciència, però en general el model de negoci ja és diferent, no? I aquí estem bé. D'aquí a poc farem una roda de premsa i explicarem que tenim 2.000 startups a Catalunya, que és una xifra que en termes tan absoluts com relatius és bo i ens situa a Catalunya com un dels rànquings, en un dels rànquings a les forquilles entre el segon i desè hub d'innovació a Europa. I per tant la creació de startups ha de ser una de les palanques de creixement de la innovació a Catalunya. I aquí tenim una eina que està encara per optimitzar, que és la universitat. La universitat de molts països és sinònim de startups. Aquí encara no. Aquí és sobretot sinònim de molt bona recerca, que això està molt bé. I per això dic que és una eina potencial que hem de fer servir més, perquè quines són les startups que volem potenciar? Doncs aquelles que surten de la ciència, aquelles que surten de la recerca. Per tant, si tenim bones universitats que fan bona recerca, vol dir que tenim un potencial de creació d'empreses extraordinari. I el que hem de veure en els propers anys és justament com concretem aquest potencial, no? Jo crec que estem en la bona dinàmica. Les principals universitats catalanes, per no dir totes, crec que hi ha un consens polític en la seva governança d'afavorir la transferència, d'ocupar-se no només de fer bona recerca, sinó de fer que això es traslladi en bones empreses, que es traslladi a la realitat concreta i local d'aquí. I per tant, crec que en els propers anys veurem com d'aquestes 2.000 startups segurament passarem a 2.200, 2.300, bona part de les quals seran d'origen universitari, d'origen en campus com el de l'Autònoma, on es fa bona recerca i on s'incentiva que les persones dediquin temps a pensar com valoritzar aquella recerca en el camp econòmic concret. Per tant, aquesta és la nostra visió general de la innovació i de l'emprenedoria a Catalunya, que és on ens sembla que hem de centrar els nostres esforços, perquè a més també és allà on realment podem impactar, que sobretot amb la governança universitària, amb el finançament i amb algunes de les ajudes que donem perquè aquesta recerca es converteixi en impacte en forma d'empreses. I després dues idees més sobre l'emprenedoria femenina, bueno, dues i mitja. La primera és que jo crec que, com dèiem al principi amb la vicerectora, a vegades també està bé que, malgrat el títol sigui claríssimament emprenedoria en femení, parlem d'emprenedoria a seques, és a dir, que parlem de les coses tal com són, sigui quin sigui el marc, sigui amb més dones o menys dones, sinó que vosaltres no voleu parlar només de l'emprenedoria femenina, voleu parlar de tota, voleu parlar d'allò que és més important, i per això jo crec que està bé que la discussió d'entrada sigui global, dels temes globals que afecten l'emprenedoria. Ara, hi ha dues tendències que crec que està bé remarcar i que són positives. Una, que el món necessita transitar cap a una economia més d'impacte, és a dir, que les empreses tinguin més clar un propòsit vinculat a un repte global de com solucionar un problema en base a l'activitat del negoci. Això és un paradigma que és inevitable, per necessari, diguéssim, perquè necessitem que les empreses facin el bé, i això cada vegada s'obté més gràcies a la participació de dones. És a dir, el paradigma masculí tòpic del segle XX era un paradigma empresarial molt orientat només a la rendibilitat econòmica, i això ens ha portat on ens ha portat. I en canvi, ara estem veient que el món necessita que això canviï, i canvia en bona mesura de la mà de dones, de la mà de persones que tenen en el seu cap un model de negoci que no només té en compte la rendibilitat econòmica a curt termini, sinó genuïnament com la seva empresa aconsegueix fer el bé. El bé entès com soluciono un problema real de la meva comunitat, del meu tros de planeta o de la meva regió,
o potser, si pot ser, del món sencer. I en aquest sentit, les dones, crec que esteu contribuint clarament a canviar aquesta manera d'entendre què és una empresa i per què ha de servir. Però l'altra idea, i que és fantàstic que puguin anar juntes, és que quan hi ha més dones en una empresa, quan hi ha més dones en un equip directiu, es prenen millors decisions i això vol dir que es guanyen més diners, són més rentables, i això és fantàstic. O sigui, si podem fer, d'una banda, com deia ara, més del bé, podem fer empreses que facin una activitat que solucionen problemes i a sobre guanyar més diners, ho hem de celebrar. O sigui, no ens ha d'incomodar, no? Jo crec que ho hem de celebrar. I per tant, incentivar encara més que hi hagi aquesta diversitat que la vicerectora també assenyalava, de que quan ajuntem en un equip directiu, en una empresa, gent diferent, persones amb perfil diferent, i això inclou, òbviament, el gènere, tenim millors empreses, tenim millors equips directius i tenim empreses que, per tant, guanyen més diners. I això, per exemple, a vegades sembla que sigui una mica un somni o una voluntat. Això ho dic jo, però sobretot ho dic jo perquè ho he llegit i ho he estudiat de consultories com Ernst & Young o com Deloitte, que fa una dècada que analitzen com aquestes empreses amb més diversitat, empreses més multiculturals, més diverses, acaben guanyant més diners. Per tant, aquestes dues tendències que van de la mà, avui en dia les hem de celebrar, i en part es produeixen perquè hi ha una incorporació claríssima de més dones en llocs de responsabilitat d'aquestes empreses, i per tant ho hem de celebrar. Jo ho deixo aquí, crec que són les idees que basen el nostre dia a dia, les accions de govern que intentem fer van en aquest sentit, i això, encoratjo l'autònoma i en particular a tots vosaltres que feu més recerca, però sobretot que també en traieu suc en forma d'impacte concret aquí, en forma d'empreses i en forma de riquesa i de llocs de treball. Moltes gràcies. Sí, tot seguit donem pas a Nora Ventosa, la xerrada inspiracional. Benvinguda, Nora. Bé. Bon dia a tothom i primer de tot donar les gràcies a la vicerectora Rosa Maria Sebastián i a tot el seu equip, a la Júlia Parma, a la Meritxell Cardús i a tots per haver-me convidat a participar en aquesta jornada i reflexionar entre tots plegats sobre ciència i emprenedoria i sobretot en ocasió d'avui en la incorporació de la dona en aquests mons. Jo penso una mica d'acord amb el que deia el director general, que tots estem d'acord en que la participació de persones diferents en la creació i el desenvolupament d'iniciatives, això és bo per qualsevol iniciativa, aporta riquesa i aporta diferents punts de vista. Per tant, seguint aquest raonament, una mica podem dir, no, que els homes i les dones, que sabem que som diferents, i almenys ho veig així, no, que som diferents i això és bo, i per tant és evident que la participació d'homes i dones en diferents projectes, en la direcció i en el desenvolupament, jo no sabia que inclús era millor en la direcció, avui ho he après i me n'alegro, doncs que això és una cosa bona i per tant cal promocionar. Per tant, una mica en el marc d'avui és dir, si això és bo, jo crec que ho tenim tots molt clar, tant homes com dones, potser hi ha algú que no, però bueno, és el seu problema, però jo crec que avui en dia els que estem aquí, tant homes com dones, doncs ho tenim això claríssim. Doncs una mica per què la jornada d'avui? Per què encara és necessari una jornada com la d'avui? No? Una jornada en la que farem networking per parlar d'aquests temes i abans de començar-la ja hem estat fent una mica de networking entre nosaltres. I la meva opinió és que el problema no és que els homes no reconeguin els que fem les dones, sinó que el problema, i penso que és per això que estem aquí, és perquè encara les estructures organitzatives i també els instruments i els models, tant de recerca com d'emprenedoria, són uns models que estan basats en idees i en maneres de fer que es van fer quan majoritàriament hi havia només homes.
i per tant són models i camins professionals establerts principalment per homes, perquè les dones no estàvem en aquells moments quan es van establir aquests models a les universitats i també en les creacions d'empreses, les dones no hi érem aquí. En aquells moments, fixeu-vos que hi havia una divisió molt forta de les tasques entre família i feina. Per tant, en aquell moment no es pensava en un model que ajudés a conciliació, a una conciliació, per exemple, entre família i feina. I això no estava contemplat. Evidentment, o sigui, per què no estàvem les dones en tot aquest món? Doncs, bueno, jo crec que totes ho sabem, no? Pues perquè, per exemple, no es podia controlar quan teníem els fills ni quin número de fills teníem. Aleshores, des de fa 60 anys passen dues coses que per mi són molt importants i que han de fer-nos, i que hi ha molta gent reflexionant en com aquestes dues coses tan importants han d'impactar en les estructures. Una és que, bueno, s'implementen i es desenvolupen els mètodes anticonceptius, per tant, tenim la humanitat en conjunt, l'oportunitat, no només les dones, sinó els homes i les dones, de decidir quan tenim fills i quants en volem tenir. Abans això era Déu proveirà, val? I a més, això que queia sobre les dones, perquè clar, al final les que teníem fills érem les dones. Per tant, passa una qüestió que era només responsabilitat de les dones, passa a ser qüestió de tots i de la societat, per tant, els homes i les dones en som corresponsables. I per l'altra banda, més recent, però jo també penso que molt important, és l'aparició d'internet, que el que fa és facilitar la descentralització del treball. Per tant, ja no és tan necessari que el treball i la família es desenvolupin potser en entorns diferents i es poden compaginar amb tots els problemes que això després pot comportar. Per tant, la meva opinió és que els sistemes i els models i les carreres professionals actuals encara són molt rígids i han d'evolucionar per aprofitar al màxim aquesta nova situació, que és la incorporació boníssima de què? Tant en recerca com en emprenedoria com en transferència, i participem de manera igualitària tant homes com dones. Després d'aquestes primeres reflexions, que les volia compartir amb vosaltres, ara passaré a compartir algunes experiències o oportunitats que he tingut a nivell personal i que a mi m'han ajudat a arribar o a fer el que he fet tant en recerca com en emprenedoria. En molts casos veureu que han estat oportunitats molt excepcionals i a mi m'agradaria que aquestes oportunitats, que per diverses coses doncs, jo n'he pogut gaudir, que potser pensem entre tots, i també aquí convido els polítics, a intentar que això no siguin coses excepcionals, sinó que hi hagin més ocasions perquè hi hagin aquestes oportunitats. Així, per exemple, quan jo vaig acabar la carrera, l'any 87, jo sóc enginyera química per l'Institut Químic de Sarrià, a mi m'agradava molt la recerca, però vaig decidir que en aquell moment, com oferia la meva universitat, perquè ara hi ha més oportunitats de mobilitat, però aleshores normalment la gent feia la tesis allà on acabava, no em convencia i vaig entrar a treballar en una empresa farmacèutica, en lloc de fer directament la tesis doctoral. Això, bueno, em van fer fixa, però de sobte em va sortir l'oportunitat de fer la tesis en el CSIC i vaig decidir deixar aquesta posició fixa per anar a fer la tesis. Però ja em vaig col·locar en una edat que ja teníem ganes de tenir fills. I per tant, jo vaig tenir fills durant la tesis, en vaig tenir dos. I això en aquell moment, i crec que ara també, és molt rar. I em vaig sentir molt bitxorrar. Fins que al cap d'uns anys, fa poc, vaig estar a Israel i vaig veure que allà allò era el més normal del món. O sigui, que les dones tinguessin fills no només fent la tesi, sinó durant la carrera, que jo penso que és un moment ideal, perquè ets jove, a més no tens responsabilitats. O sigui, a mi la veritat és que a nivell em va encantar, em anava molt bé, perquè netejava com el cap, era tal, i després era molt sa. Penso, i aquí convido, a que crec que hauríem de veure la manera d'estimular aquest tipus de cos. Aquesta és una primera.
Després l'altra va ser l'any 96. A l'any 96 acabo la tesi. La tesi, és veritat, la vaig fer en 6 anys en lloc de 4. Però per què anar ràpid té que ser un valor? Si la tesi és bona, la pots fer en 6 anys en lloc d'en 4. Aleshores, crec que això també és una cosa que ens convé a les dones. Aquesta velocitat, potser no cal tanta velocitat. Jo també convido aquí a fer aquesta reflexió. A l'acabar la tesi, jo per la meva situació familiar i personal, doncs vaig decidir no anar a fer un postdoc en una altra institució acadèmica, que era el que feia molta gent i molts col·laboradors meus. I vaig tenir l'oportunitat, en aquest cas, d'entrar i contribuir i iniciar una línia de recerca que em van convidar el director del meu institut, aleshores el Carles Miravilles, i el director del meu departament, el Jaume Baciana, a començar una línia de recerca en el marc de MatGas. MatGas jo crec que és de les primeres iniciatives público-privades d'aquí a Catalunya, que em sembla que es va fer l'any 95, creada entre la Universitat Autònoma, el CSIC i l'empresa Carburos Metálicos. Hi havia una persona que tenia molta visió, que avui també el vull mencionar, que és el Joan Llibre, que ell el que va fer va tancar el departament de Carburos Metálicos i va dir, pues si aquí tinc les universitats per fer iniciatives, i això va fer Joan Llibre. I amb un dels que va fer-ho va ser amb la iniciativa MatGas, i jo vaig tenir l'oportunitat d'iniciar una línia de recerca basada, només dic això, en la utilització de gasos comprimits, que són verds, pel processament de materials particulats. Això què vol dir? Que vaig tenir l'oportunitat, per sort, de començar una línia de recerca que des del minut zero estava orientada a mercat, perquè els tenia cada 3 mesos allà dient-me a veure què i tal. Que després allà hem fet com 14 tesis, o sigui que també hi ha molta recerca, però sempre aquesta retroalimentació entre l'aplicació i la recerca bàsica. Aquesta oportunitat, i ara vaig a una altra crítica del sistema, bueno, crítica, o crec, cosa que crec que es pot canviar, és que em va donar l'oportunitat de liderar des del minut zero projectes de recerca, perquè eren projectes de recerca contractats per l'empresa. No hi havia la limitació de que jo fos una investigadora funcionària. Val? En aquí la sala segur que hi ha molta gent que sap que segons a quins projectes de recerca finançats per l'administració pública no hi pots accedir si no tens una plaça fixa, en lloc de comptar-se els mèrits de l'investigador principal que és el que està sol·licitant. Jo crec que això és una mica un problema. Tampoc no em va limitar crear un spin-off. Llavors dius, a veure, si una persona, que en aquell moment jo encara no era funcionària, ara ja sóc professora d'investigació del CSIC, però en aquell moment no ho era, no em va limitar ni liderar projectes ni contractes amb una empresa que els tenia cada 3 mesos. A mi l'administració pública no em ve cada 3 mesos a veure què estic fent. Ni tampoc em va limitar de fer un spin-off en aquí algo que trontolla del nostre sistema, que limita, per exemple, a alt, és molt poc flexible, és molt rígid, i jo crec que hauria d'haver-hi més el criteri de que els lideratges estiguessin associats a uns indicadors d'excel·lència més que una posició a dins d'una institució. Això Europa ja ho té superat, i nosaltres a nivell espanyol no, i a nivell català tampoc. I per últim, l'experiència i oportunitat de participar en iniciatives col·laboratives molt potents. Jo crec, és la meva opinió, que a les dones ens agrada col·laborar. O sigui, ens sentim còmodes col·laborant. Bueno, almenys és la meva opinió i és la meva experiència. Ens agrada inclús liderar estructures més horitzontals que més piramidals. Ens sentim més còmodes. Jo penso que això és una qualitat nostra. En algunes situacions pot ser bona, en altres potser no tant. Potser és millor una organització més piramidal, però jo crec que amb emprenedoria i amb recerca és bo. Aleshores, he tingut l'oportunitat de participar en aquestes iniciatives col·laboratives. Una és els centres d'investigació en biomèdica en red, que s'han organitzat a nivell d'estat espanyol i que, la veritat, m'han fet veure el que eren les possibilitats de l'Open Innovation, el fet que és necessari col·laborar per tirar endavant. I per l'altra, també, la participació a través de la xarxa IT, a l'inici, de que ens van identificar, des de, en aquell moment era SIDEM, doncs, a diferents grups que tenien potencial per col·laborar amb l'empresa. Allò va fer que
el món de la universitat i la recerca, em sembla que ha sigut la moderadora abans que ha comentat, que es veia com molt separat, recerca i empresa, de començar a dir, per favor, no. Som un més, és un sector més. El nostre producte és el coneixement, per tant, volem estar integrats i nosaltres també hem de vendre el nostre producte. I aquí, a mi, per exemple, una de les coses que em va agradar va ser que el professor Jordi Marquet ens va convidar a tots els que érem aleshores xarxa IT i va ser la primera vegada que vaig tenir sensació d'estar en el campus de l'Autònoma, perquè jo estic en el CSIC i em va encantar. La veritat, a mi m'encanta el campus de l'Autònoma. I després, ara, també, a través de Tecnio, que estem intentant impulsar aquest instrument, també de sobte estem en contacte grups de diferents disciplines, diferents arreu del territori, per tant també torna a ser com una manera de comunicar-nos que no ens veiem, però àgil, i estem junts, organitzats de manera totalment bottom-up per això. Per tant, ja estic acabant una mica aquestes idees, aquests instruments que he dit, no? De, primer, crec que s'ha de normalitzar més el fet de lo dels fills. Crec que tenim un problema aquí a Europa amb el tema dels fills, sincerament, és la meva opinió. Què volem fer? Que els fills només els tinguin països menys desenvolupats? Jo penso que, bueno, això és un tema que evidentment impacta a tothom, però que potser les dones som les primeres que ho plantegem. Per tant, lo de normalitzar el fet de tenir fills i integrar-ho a la vida d'una manera natural. L'altre, el tema del lideratge, no només associat a posicions determinades, associat al tema de la demostració d'una excel·lència, la rapidesa. I l'altre, el tema aquest de la col·laboració. Doncs, bueno, jo crec que en aquestes tres coses, sobretot en el tema de la col·laboració, hi ha un gran impacte també a l'hora de tirar endavant empreses, tirar endavant iniciatives d'emprenedoria, i me n'alegra el que he sentit del director general d'Innovació i Emprenedoria dir que realment que el fet de les dones aquí, doncs, sembla que podem aportar-hi i d'una manera molt significativa. I bueno, per la meva banda, res més, donar-vos les gràcies de nou per haver-me convidat a participar en aquesta jornada i amb moltes ganes de sentir a totes les que participareu en les taules rodones. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, he pres nota d'algunes de les coses i algunes molt compartides amb la Nora, moltes gràcies. A continuació donem pas a la taula 1, Miranda Jessica Lubers, Gara Villalba Méndez, podeu anar venint si voleu, Fàtima Bosch, Júlia Vergara Alert i moderarà Margarita Alborj. Mentre s'asseuen, un minut, perquè sé que anem malament de temps, anirem... Sí, seguiré. Bueno, sabem que la ciència, la tecnologia i l'innovació han anat cobrant creixement i rellevància en els últims anys i s'ha transformat en un determinant fonamental de les possibilitats per créixer i competir a nivell mundial. En l'actualitat, la recerca i els avanços en el camp de la ciència i les tecnologies verdes contribueixen al progrés econòmic i social al mateix temps que respecten el medi ambient i construeixen a fer societats més ecològiques i inclusives. De fet, hi ha qui diu que en les condicions industrials modernes la tecnologia exerceix una enorme influència sobre la ciència. Existeix, doncs, un camí cap a la recerca sense innovació tecnològica? Quin paper juguen les dones investigadores científiques tenint en compte una altra dada optimista, ja us he dit que optimista de mena, que és que les dones en proporció en el conjunt de personal investigador a l'estat espanyol, feia molts anys que no passava del 39%, des de 2009, però de fet per primera vegada estem en el 41%, és a dir, dades optimistes, i deixem que respongueu a aquesta qüestió. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies en primer lloc a l'organització per haver-me invitat a aquesta jornada. Estic realment contenta de trobar-me amb tota aquesta massa de gent
líder intel·ligent que està apuntant per tot el que vol dir l'evolució del nostre món, i per tant moltíssimes gràcies per deixar-me estar aquí amb totes vosaltres. Jo sí que voldria dir molt ràpidament que avui el que estem fent és, jo crec, treballar sobre un repte important que tenim amb les universitats i en el món de la ciència en definitiva, i molt particularment també del que ja totes heu dit, les que m'heu precedit, en el món de les dones, no? Que penso que és un element sempre molt discutible, tot el que ens passa, no? Però jo crec que és important destacar que avui m'acompanyen aquí a la taula quatre persones que són líders, quatre persones que són de diferents sectors de la recerca, i sí que voldria només un segon insistir en aquesta qüestió. És important que quan parlem d'innovació, quan parlem d'emprenedoria, quan parlem d'evolució de la ciència, tinguem en compte que avui les coses no són només del sector, avui fa molt de temps, però vull dir que és dir avui perquè toca ara, no? Però no són només del sector de les ciències experimentals, sinó que tenim que tenir en compte que el món és global i que si no abordem la recerca, la innovació i la transferència, no l'abordem d'una forma global, no ens en sortirem. Ho hem vist ara amb la pandèmia, com hem tingut que treballar, però està claríssim que és important que incorporem dins de la ciència experimental les humanitats, les ciències socials en definitiva, i que al revés, que també els de ciències socials penseu que heu d'intervenir en el món de la genètica o en el món de la física, no? I per tant, jo estic contenta que aquí ens acompanyi gent que treballa en diferents àmbits de la ciència i que tenen visió global de com abordar els problemes i tenir en compte l'impacte que la seva recerca pot tenir en el món i pot tenir des del punt de vista social, de l'equitat i de la igualtat, no? I per tant estic encantada de tenir amb mi aquestes persones. Per tant, sense més preàmbuls, les intentaré presentar, però sent molt ridícula, perquè diré tres o quatre coses d'elles quan tenen un cabàs tan gran a la seva esquena que passaríem molt de temps per explicar els seus currículums. I començarem per l'ordre que tenim aquí establert, no per cap ordre que Vimi em tingui en qüestió, perquè totes elles són importants. I per tant, començarem ja amb l'ordre que tenim de seients, amb la Fàtima Bosch. La Fàtima Bosch, aquesta és que ja no la puc ni presentar, perquè ens coneixem des de fa tants anys que és, jo diria, és una amiga, però avui tinc que presentar-te d'una altra manera, no? I per tant tenim aquí al davant una farmacèutica d'origen, però que ella és catedràtica a l'Autònoma de Bioquímica i Biologia Molecular i Biologia, o sigui que ella es dedica des de fa moltíssims anys al món de la bioquímica i de tot el que fa la biologia molecular, no? Va ser molt pionera. És la directora d'un institut de l'Autònoma que té molt de prestigi, que segurament el coneixereu moltes i molts de vosaltres, que és el CEBATEC, que és el Centre de Biotecnologia Animal i Teràpia Gènica, que està aquí mateix, aquí a la UAB, allà tocant a l'autopista, i ha estat, pues, com, bueno, les que tinc aquí, la veritat és que quasi totes, no? Una ICREA acadèmica. Molts anys va estar fora als Estats Units, amb diferents instituts, diferents universitats, diferents institucions, i realment des de fa molts anys té una projecció nacional i internacional molt gran amb tot el que fa a la investigació centrada en l'estudi de la fisiopatologia de la diabetes, utilitzant models genètics
i que ella ens ho explicarà més bé, i models animals transgènics, no? Que va ser també pionera en aquesta universitat amb tots aquests treballs. Ha estat galardonada, bueno, amb 50.000 coses, però jo vull assenyalar fonamentalment un parell o tres, no? Per exemple, amb la Creu de Sant Jordi, després també doncs, amb el Narcís Monturiol, o sigui que podríem dir-ne moltes d'aquestes situacions, i per tant jo crec que és, ha creat empreses, però això ens ho explicaran després elles. Vull dir que jo només vull situar-vos que tenim aquí al davant doncs, bueno, una persona que ha sigut un emblema a la Universitat Autònoma i que per tant gràcies per tota la feina que has fet per donar prestigi a la Universitat Autònoma, que jo crec que ha sigut molt important. Després, per ordre, espereu-se que jo... anirem a la... Jo faré les de la cadira i així m'aclariré millor. Anirem a parlar de la Miranda Lubbers. Aquí tenim doncs, l'ambient, l'altra pota que a mi crec que és important. La Miranda és la directora del Laboratori de Xarxes Personals i Comunitats. És doctorada en Ciències Socials per la Universitat de Groningen, als Països Baixos, com sabeu. Ella actualment lidera el projecte, un projecte important que és una de les nostres IRSI i a més l'Advanced, no? Advanced Grant. Jo crec que hi és en un sector que són les ciències socials, també ha sigut guardonada amb NICREA Acadèmia, i la seva investigació, que ella ens ho explicarà millor, està molt lligada amb la cohesió social, amb la inclusió, amb la segregació, totes aquestes coses que jo crec que són fonamentals en una societat que vol ser equilibrada, que vol ser equitativa, i per tant les seves aportacions científiques ens poden ajudar molt a que el país el món sigui millor. No? La Miranda també ha estat molts anys fora i realment vull dir que ara està aquí a l'Autònoma fent una gran feina, com veureu, i que a més ens pot, des de la seva àmbit, col·laborar amb molts altres àmbits de l'Autònoma que ens ajudin a fer una recerca i una innovació global. Després parlarem d'una que ha sigut aquest període últim molt conegudeta, que és ella ens ha aportat en certa mesura moltes aportacions en el tema de la Covid. Per tant, la Júlia Vergara Alert, ella és veterinària, és doctora en Medicina i Sanitat Animal, treballa a l'IRTA, però jo la considero autònoma, eh? Sabeu que tenim polèmica amb això, de l'IRTA i l'autònoma tenim sempre alguna polèmica. I això que estic al Consell de Recerca de la científic de l'IRTA, eh? Però perdona, sóc més autònoma. No... Ella ha estat la recercadora juntament amb un grup potent que hi ha al CRESA, amb tot el que fa referència a l'estudi de la Covid, i ha sigut en aquests moments, durant tots aquests dos o tres últims anys, la líder del grup, vull dir, encara que a vegades, aquí sempre, alguna vegada ho discutim, els homes a vegades s'emporten també la palma, però realment ella és la que ha portat el líder del grup. Actualment és la IP del grup de coronavirus zoonòtics que hi ha a l'IRTA Cressa, i a més és el membre del grup d'estudi de models animals per a la Covid-19, però és el grup de recerca que va muntar l'OMS i a més que només va començar la crisi de la Covid va ser cridada immediatament per intervenir en aquest àmbit. Moltes gràcies també per la feina que fas. No? I per últim tenim al costat també una enginyera química, que es dedica més a la química orgànica, que aquesta ha fet un viatge diferent, perquè ella té la titulació del famós MIT, l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, i una vegada es gradua,
amb enginyeria química, després ja ve a fer el doctorat aquí, i el doctorat, una part del doctorat, vull dir que aquí. És una persona que es dedica actualment, treballa a l'ICTA, i per tant pues, treballa en els àmbits fonamentalment de sostenibilitat i prevenció ambiental. Té molta experiència relacionada amb els objectius de desenvolupament saludable, sostenible, no? I treballa, pues, per exemple, amb coses que a mi m'agraden els títols ja, perquè volen dir moltes coses, per exemple, agricultura urbana. Jo que he treballat una mica, i a més em va tocar ser en un moment determinat directora general d'Agricultura i Ramaderia, pues, això em sona molt bé. I ara que l'he coneguda, que he mirat més les coses que fa, són molt interessants. En paisatges urbans, amb la petjada de carboni, que això com ara està molt de moda, vull dir, ja ens sona més, no? Però jo crec que ens pot aportar també moltes coses amb els àmbits de nou que avui són fonamentals, veient que ens està passant, de la sostenibilitat. Que a vegades la gent no entén molt bé el que és sostenibilitat i ho canviem, ja ens ho explicaràs una mica. És també una IRSI, Consolidator, i també ha tingut la nominació d'ICREA Acadèmica. Sense més preàmbuls, de les quatre, que com veieu tenim aquí un gran potencial des del món de la ciència i de la innovació, jo voldria que m'expliquéssiu d'una forma curta, perquè sabeu que ens han donat molt poc de temps per discutir temes com els que tenim, que és quina és la vostra experiència i la vostra història per arribar a la recerca científica i com l'heu anat consolidant. Aquí hi ha persones que segurament ja han fet aquest pas, però hi ha persones que volen fer-lo i per tant és important que els digueu com han de caminar ho expliqueu la vostra experiència d'una forma. Sé que una experiència com la que porten elles a l'esquena és molt complicada, però almenys que ens dongueu algunes línies. Ara començarem al revés. Comença. No. Ara. No. És que ha fet... Bon dia a tothom, moltes gràcies per venir. I, bé, doncs la Margarita ha començat una miqueta amb la meva història i penso que a mi sempre m'agrada explicar les diferents trajectòries perquè de tots aprenem. I la meva ha estat possiblement una miqueta diferent que la típica d'una investigadora, en el sentit de que després de fer la meva carrera d'enginyeria química, doncs tenia molt al cap, no? Finalment vull fer diners, vull anar al món laboral i bueno, ser exitós en aquest sentit. I vaig començar a treballar en consultories, una consultoria que a més vaig viatjar bastant i em va portar a viure als Països Baixos un parell d'anys. I bueno, la veritat és que durant la carrera havia fet investigació en diversos laboratoris i trobava molt a faltar aquest treballar en equip, per la innovació, sobretot això que s'havia parlat una mica abans, d'aquesta col·laboració. No, i aquí vaig entrar en consultories amb aquesta piràmide i això de tenir un cap i que em digui el que havia de fer i tot això va durar pocs anys. I aleshores, ja sabent el que no m'agradava fer i el que no m'agradava del món laboral, doncs vaig tornar al món acadèmic per fer el doctorat, que vaig venir aquí a Barcelona. I això ja potser donant el cafè puc explicar a alguns si esteu interessats el per què, però enfocant-me més en la trajectòria de recerca i com soc on estic ara, doncs vaig fer aquí el doctorat i després també, al igual que la que ha parlat abans, doncs vaig tenir una sèrie d'oportunitats que vaig agafar al vol, no? I també amb lluites i dificultats. Jo quan vaig fer el doctorat, va ser durant el postdoc, després del doctorat, que jo vaig tenir els meus dos fills, i aquí doncs, això també va ser una lluita de poder continuar la meva recerca,
i després poder obtenir el temps després per poder continuar amb aquests contractes. I després les úniques opcions que havien de continuar fent recerca d'una manera estable a la universitat era d'obtenir una plaça de professora. I el que sí que em vaig trobar aquí és que sent professora a la universitat, sobretot entrant, no, com a professora lectora aleshores, doncs la càrrega docent comparat amb altres països, no, doncs és molt alta, és molt alta. I aquí sí que van ser uns anys de molt sacrifici per poder continuar una trajectòria de recerca també. Aquí volia incidir sobre una anècdota que penso que igual aleshores no vaig donar molt d'importància, però ahir quan reflexionava sobre el que volia parlar avui vaig pensar quan finalment vaig aconseguir una plaça de postdoctoral, que van ser d'aquestes primeres de Juan de la Cierva que van sortir, finalment dic, ostres, que bé, no estic aquí amb un contracte que dura 2 mesos i s'acaba i he de tornar a demanar un altre projecte amb aquest grup. I finalment podia centrar-me en la meva recerca que jo volia liderar, no? I un investigador sènior del grup de recerca en el que jo estava, un home em va dir, bueno, Gara, ara que estàs aquí en el grup, doncs bueno, ara vull que facis aquest projecte i això s'ha d'entregar el dilluns, era un divendres a la tarda. I el miro i dic, no penso fer-ho. O sigui, per fi jo tinc la meva investigació, jo tinc el meu finançament. Jo en aquell moment vaig decidir que jo manava el que jo volia fer. I això ha estat el que m'ha caracteritzat fins ara. I podria ser un risc molt alt, perquè ni estava estabilitzada. I el més normal és no voler rebre crítica, voler estar còmoda, voler estar bé amb els que estan en el meu grup i porten aquí més temps. No sé si va ser pel bagatge d'haver treballat uns anys i que no m'havia agradat gens el que havia fet, però vaig tirar per aquí i vaig marcar el meu territori des del principi i des d'aquí doncs, la meva recerca per mi ha estat genial, innovadora i tot perquè sempre ha estat meva. No, fins i tot en aquells anys que ara considero que era molt jove, no? Doncs, això per mi ha estat molt, molt important i he portat sempre amb mi. I també he tingut la sort de que això tampoc va crear una discòrdia absoluta. Era com que ningú s'ho esperava i bueno, pues mira, la Gara fa el seu. I em van deixar una mica així en pau i jo vaig poder marcar la meva trajectòria d'aquesta manera. I bueno, una cosa donat a l'altra, d'anar tirant de la meva carrera de recerca en aquest sentit. Sí, sí, espero haver respost una mica. Moltes gràcies. Bueno, jo doncs sí que és veritat que bastant diferent, perquè a diferència de la Gara, bueno, el tema econòmic, per bé o per malament, mai, no, podem dir que és la típica investigadora utòpica, la segueixo tenint, no, allò molt, molt pura, que ja sé que no ha d'estar renyit, no, amb tema innovació, per això estem aquí, però sí que és veritat que encara avui dia, no, dic que si volgués fer diners no estaria fent una investigació com la que estem fent. Llavors sí que va molt diferent encaminada. Abans però, i aprofitant el que ha dit la Rosa Maria, el Lluís, la Nora, en un dia com avui, sí que és veritat que estem, no, això que dèiem, m'agradaria treure l'etiqueta no d'emprenedoria i dona, sinó totes en general, perquè em segueixen considerant investigadora júnior, que abans ho dèiem, no? Amb 38 anys, però miro les generacions, no? que pugen amb 20 anys, amb 20 i pocs, i crec que això els hi deu sonar a molt antic encara, no? Que avui parlem d'homes-dones, és a dir, hem de començar mirant un futur ja de gènere en general, o sigui, és veritat el que deia en Lluís, no? Emprenedoria, punt. Però és que no hauríem d'estar parlant d'homes, dones, ni de ningú, ni de races, ni de res. Llavors, dit això, també m'ha agradat molt el que deia la Nora, perquè m'identifico totalment amb aquesta estructura no piramidal, no? Aquesta horitzontal, que penso que alhora és el que fa funcionar, no? a com dèiem, doncs, empreses, a instituts on lideren dones. Jo penso que realment, si és una de les característiques, no? que compartim, potser és aquest els motius. I jo la meva trajectòria me la imagino una miqueta com qualsevol, no té per què només ser
en el món de la ciència, sinó en qualsevol, com una planta, no? O sigui, la llavor de tot comença amb referents que tinc des de ben petita, que sí que si vaig pensant, doncs la majoria són dones, no? Si és veritat que ens hem d'emmirallar amb algú i possiblement, no? Doncs, des de la mare, la germana, passant per la professora de biologia que tenia a l'institut, fins quan vaig començar els meus primers passos no? A veterinària, aquí l'autònoma, i després al CRESA, no? Sempre dic que la Natàlia, que la tenim aquí, que és la directora del CRESA, és com la meva germana gran, la que em va donar un cop de mà i em va motivar també a seguir en això. Llavors, referents és el primer punt, no? que hem de tenir, hem de buscar, sense mirar això que dèiem, no? Ni gèneres, jo he de ser referent no només de nenes, sinó de nens, de qualsevol país també, no només aquí. Llavors, aquesta planteta podem dir que pot anar creixent també una mica amb la passió, no? Pel que t'agrada, en el meu cas la ciència i la investigació, que va estretament lligada amb una constància. Les sorts, les oportunitats, no? Van passant, però les has de saber aprofitar, agafar i sobretot també ser molt constant. I el mateix, amb la recerca, amb la ciència, però en qualsevol dels àmbits, penso jo. I ja per últim, i una part que també va acompanyant amb tot aquest camí, aquest creixement d'aquesta planta i que pugui arribar a ser un arbre, no? La nostra trajectòria, és també el que se n'ha parlat molt, l'equip, la col·laboració. També tinc una petita representació aquí del meu equip, que també és una dona, la Cristina, i també és un referent, no? Perquè de fet els referents tampoc no sempre hem de mirar ni, no? Poden ser gent més gran que tu, poden ser de la mateixa edat o inclús més petits, de camps d'àmbits diferents. Llavors jo penso que això, l'equip amb la gent amb qui t'envoltes, també com deia la Gara, no? Decidir tu cap a qui vull tirar, cap a qui no, tu m'aportes i em fas créixer, tu no, i llavors decidir també amb qui col·labores, doncs aquest és una mica, no? la trajectòria també que a mi m'ha anat fent decidir, doncs finalment això és el que vull, també evidentment et passa pel cap on vols anar, no? Doncs aquest és el tipus de recerca que vull, aquest és l'equip que vull i això penso que és la clau de l'èxit en aquest camp i en tots. Moltes gràcies, Miranda. Bueno, buenos días a todo el mundo. Pues sí, yo he hecho mi doctorado, como has dicho, en Groningen, en Holanda, en ciencias sociales. A mí me encantan las ciencias sociales, a mí me encanta pensar sobre desigualdad social y cómo lo podemos lidiar con esto, ¿no? Y bueno, entonces eso muy temprano. Luego he conocido, bueno, luego he hecho un postdoc primeramente también en Groningen. Luego he conocido a mi marido y pues él es de aquí y bueno, pues alguien tenía que moverse, o sea que al final tener un empleo un poco más, ¿no? Más fácil de moverse, pues fue yo. He hecho primeramente un postdoc pagado desde Holanda, luego el Beatriz de Pinos, luego a Ramón y Cajal, o sea que postdoc tras postdoc, ¿no? En un entorno un poco precario. Pero bueno, al final pues ahora soy profesora agregada en antropología social y cultural, entonces yo, bueno, mirando atrás sí que pienso siempre que estos momentos entre postdocs han sido cruciales, ¿no? Porque por ejemplo, si no hubiera tenido el Ramón y Cajal en su momento, pues no había plan B en la academia, ¿no? Entonces hubieras estado fuera ya, ¿no? Entonces eso es lo que pasa con la carrera aquí, así que también pienso que hay que tener cuidado, ¿no? Con comparaciones con Harvard y MIT, donde hay muchos más recursos, pero sí, creo que lo hacemos muy, muy bien aquí, ¿no? En la UAB comparativamente está bien. Yo creo que también una pequeña anécdota que creo que es importante, o sea que mi familia, por ejemplo, soy la única que ha ido a la universidad, mis padres no han estudiado, etcétera, yo creo que para mí ha sido también un factor importante, ¿no? Entonces, por ejemplo, cuando he pedido el ERC Advanced Grant, yo explicaba a mi familia qué estaba haciendo y entonces se partieron de risa, ¿no? De que Miranda de Emmen pensaba que podría tener una financiación de 2.5 millones de euros, ¿no? Y yo creo que es esto, ¿no? O sea que
si desde muy temprano estás acostumbrado de que tú tienes que creer en tú mismo porque nadie más lo hace, ¿no? Como se dice, entonces esto es algo que en la academia es muy importante, ¿no? Porque estamos continuamente evaluados y es muy fácil con cada evaluación, si es negativo, decir, ay, pues no valgo, ¿no? Y lo oigo mucho, o yo no soy, no, yo no valgo para un ERC, por ejemplo, no lo voy a intentar ni siquiera. Pues a lo mejor sí, ¿no? A lo mejor sí que hay que intentarlo, porque todo el mundo puede, ¿no? Entonces, esto, animaros. Fàtima, com vulguis. Bé, bueno, jo soc molt més gran que totes vosaltres i bé, la meva trajectòria pues, també ha sigut més o menys complicada. No sé si comparteixo exactament algunes de les coses que s'han dit, però ser dones ho tenim una mica més complicat, no? El que sí que vull dir, per mi ha estat clau poder haver vingut a la Universitat Autònoma de Barcelona. Jo vaig estudiar farmàcia i l'últim any de la carrera doncs, vaig conèixer el que va ser després el meu director de tesis, en Joan Guinovart, un home molt actiu que acabava de tornar als Estats Units. Imagineu-vos ara tal, l'actiu que tots vosaltres probablement el coneixeu, doncs, imagineu-vos com acabava de tornar als Estats Units que tenia 30 i pocs anys. Llavors ell ja ràpidament em va dir si volia fer la tesis amb ell i ja va ficar l'espina doncs, de que havien de marxar i havien de fer estades postdoctorals a l'estranger per al nostre àmbit, perquè clar, el meu camp és el de la biomedicina, llavors havien d'anar a buscar on estava la informació, on estava les novetats, i no eren precisament aquí en el nostre país. No? Però clar, ell va venir a l'Autònoma quan es va muntar la facultat de veterinària, i llavors em va dir si volia juntar-me amb ell, i jo crec que això ha sigut la primera decisió de la meva vida que ha sigut clau per tot el que he fet a posterior. Si hagués quedat a la Universitat de Barcelona, probablement no hauria tingut les oportunitats que m'ha donat l'Autònoma. Això crec que ho he de dir-ho clarament i no perquè estic aquí, sinó perquè és la realitat. Llavors, què va passar? Clar, jo vaig acabar la tesis i ja vaig dir, bueno, no tenia clar encara què volia fer de postdoc, vaig dir, fer un primer postdoc. Però la setmana abans de marxar vaig saber que estava embarassada. I bueno, tota la meva família m'ho deia, ah, això és fisiològic. I clar, jo vaig marxar 4 mesos i mig i vaig passar un embaràs horrorós als Estats Units sola, però com que m'agradava molt el que anava a fer, pues, bueno, vaig tornar aquí doncs que ja feia molta panxa, posem-ho així. Clar, llavors no havia fet el post del que volia fer i, bueno, clar, i vaig dir, bueno, que el meu fill és una mica més gran i clar, jo el vaig veure que era molt gran i vàrem marxar llavors ja amb una beca de la Fulbra i, bueno, no, era de l'NIH i així, me'n vaig anar de post-doc. Però clar, el meu fill va fer 2 anys als Estats Units i clar, el meu marit tenia feina aquí i jo no podia deixar la feina aquí per treballar en una empresa. Però em vaig emportar una noia, una OPER, que m'ajudava a cuidar el meu fill. Clar, al laboratori estaven al·lucinats. Vull dir, havia una postdoc amb una nani, em deien. Però clar, això va ser, per dir-vos, però clar, jo era el que volia fer, però va ser molt complicat fer de postdoc, tenint el meu fill, sabeu que als Estats Units, bueno, i aquí abans també, ara acaba també, després podem parlar de l'actualitat, que crec que aquí no s'ha tractat el tema, que nosaltres també tenim l'idea, i fins i tot totes vosaltres, però les noves generacions no són així, i potser podré, això un tema que després discutirem més. Llavors, què va passar? Que era molt complicat per mi poder portar el ritme que portes aquests laboratoris americans que treballes dissabtes i diumenges amb el meu fill i amb algú que m'ajudava a cuidar-lo. Total, que aquí jo tinc molt suport sempre de la meva família, ma mare va dir, vaig tornar al mes i em diu, Fàtima, deixa el nen aquí al poble, perquè tenim un poble petit a l'Empordà, diu, i el nen aquí està bé, jo el cuidaré, ja saps que no passarà res. I vaig deixar el meu fill i vaig estar així un any i mig, anar i vinguent cada 3 mesos, veient el meu fill que tenia 2 anys que estaven aquí, no? Cada setmana, bueno, li enviava centenars de cartes, postals amb música, ell venia amb el seu pare doncs, les vacances, però va ser tu. I això és una cosa que ara ho recordo jo, en ell no, ell estava feliç, perquè allà dalt l'Espolla doncs, ha continuat tinguent una colla d'amics perquè anava al col·le amb els altres nens del poble i després jo crec que això ha sigut a la llarga molt bo per ell, però ara mirant enrere, no és que fos un sacrifici, perquè jo m'agradava molt el que estava fent i era necessari, perquè si no, no podia aconseguir la plaça que volia aquí a l'Autònoma. Fins i tot quan vaig tornar, que llavors cap, bueno, cap d'uns mesos va néixer el meu fill, mentre el cuidava, doncs, em vaig preparar per unes oposicions a veterinària de titular. Però clar, per guanyar-la vaig dir, oi, primer m'he d'anar a entrenar. I me'n vaig anar amb unes places que havia tret la Universitat de Barcelona Biologia, que s'hi va presentar molta gent, per entrenar-me. Però la vaig guanyar, i llavors era professora a la Universitat de Barcelona. Total, que em van fer prendre la posició perquè ella, cap de 2 mesos vaig venir a la plaça d'aquí de l'Autònoma, que és la que vaig guanyar, no? I que jo era la que jo volia, però em van fer prendre posició d'allà per no perdre, bueno, coses d'aquestes. Però així va ser com vaig arribar a l'Autònoma. Clar, llavors això, no era, això era abans de fer el meu postdoc, però el meu postdoc per què vaig anar allà i per què em va agradar tant? I era perquè era el primer, vaig anar a un laboratori que jo crec que és el que m'ha ensenyat més de la vida, de com hem
de com hem de portar laboratoris, no? Perquè teníem un jefe que era extraordinari, no? un tipus gentleman a top, i més era el moment més innovador, que era com començaven a sortir els animals transgènics, la teràpia gènica, i ell va venir aquí i va dir, Fàtima, va venir que aquí a l'Autònoma doncs, van fer un acte, van fer un congressit d'aquests petits, va dir, no hi ha ningú a Espanya que faci transgènics, i ell em va introduir la gent que els ajudaven això i varen muntar aquí a l'Autònoma el primer laboratori transgènics d'Espanya. Això s'ha de dir, no hi havia ningú, que ara transgènics tothom en fa, però llavors no hi havia ningú. És a dir, que sempre hem estat pioners, de la flotada aèria no hi havia res com arribar al laboratori, vull dir que hem hagut de lluitar molt, però jo mai m'he sentit diferent pel fet de ser dona, he lluitat perquè era el moment. I això mateix va ser el mateix que es nació el transgènic, així la teràpia gènica, i bueno, i era el camp que jo vaig voler dedicar-me, i vaig començar a treballar del que vaig prendre el postdoc, vaig aplicar-ho aquí, vaig voler aplicar el camp de la diabetis, i així va ser com varen començar a treballar en teràpia gènica i diabetis, i n'hem anat avançant en projectes europeus en què hem fet moltes col·laboracions, i per fer-ho més curt, de cop un bon dia ve un pare d'una nena d'una malaltia rara i diu, mira, m'han dit a Sant Joan de Déu que tu et dediques a la teràpia gènica i amb aquesta filla, la meva filla, d'aquesta malaltia haurien de trobar algun tractament. I jo vaig dir, mira, perdona, però nosaltres treballem en diabetis. Però així i tot van insistir tant que van dir, bueno, que farem una branca i la dedicarem a aquesta malaltia que no és mucopolis sacaridosis, i però és dir, jo no vull fer el tipus de recerca tan invasiva, varen desenvolupar una nova manera d'arribar als perquè aquestes malalties neurodegeneratives, total, que d'una part petita del meu laboratori ja es va convertir en la meitat del meu laboratori treballant en malalties rares, les mucopolis sacaridosis. Amb això vaig tenir la sort doncs, que Estevec també estava molt interessat, que estava muntant la Mouse Clinic nosaltres i totes les tecnologies del Cibatec, que em van quedar en una reunió i a veure que, també que els expliqués en què treballàvem. I els vaig explicar un projecte de diabetis i el projecte que feien de malalties rares. Ells van dir, mira, el de diabetis és massa gran per nosaltres, però ens agradaria col·laborar en el de malalties rares per la part social. I bueno, ens van donar un finançament filantròpic molt gran, però jo vaig dir, el millor, cap d'un mes, vaig dir, seria que treballessin junts, i així va ser com vam establir un partenariat públic-privat, o ABSTV, amb el qual durant 10 anys hem desenvolupat ja 5 teràpies gèniques, per les quals ja tenim les Orphan Drug Designation per la EMA i la FDA, un dels nostres productes ja és a la clínica, que han portat l'assaig clínic a Sant Joan de Déu, i, bueno, i continuem amb la branca aquesta, fins que ara es té bé a canviar la direcció i la part de teràpia gènica doncs, l'està transferint, però nosaltres hem continuat també amb diabetis, i diabetis s'ha anat avançant, i bueno, el nostre projecte més estrella del principi, diabetis tipus 1, doncs, també ja el van llicenciar amb una empresa americana, que amb el nostre producte, doncs, és com es diu, Cria Therapeutics, ha crescut molt, s'ha fet en 2 anys, doncs, ha passat de 3 persones que ens van venir aquí a més de 100. I això així ha estat tota la meva vida, no? Intentant fer recerca orientada a curar malalties o intentar tratar-les, enfocant sempre amb molta innovació a la part en tota la part de tecnologia de teràpia gènica i intentar estar sempre a davant de tot, no? I així hem col·laborat amb la Maria Blasco i bueno, he vist que aquí on vosaltres hem muntat una empresa, però bueno, ja la porten i ja hi plego. Però vull dir que, i ara he muntat una altra d'això, però vull dir que per una dona no és tan fàcil. Jo veig a les noves generacions, que això si voleu després ho discutim, cada vegada és més complicat perquè la gent, aquest esperit de sacrifici jo no el veig. I no és que no hagi de ser un esperit de sacrifici, però és que la recerca vol molta dedicació. Recerca no és una feina de 9 a 5. Si vos dedicat a la recerca, i això tot es treu d'acord a mi, és moltes hores de feina. I a les noves generacions no ho veig tan clar. Bueno, perdoneu que potser m'he allargat. Bé, gràcies, Fàtima. Com tenim el temps molt ajustat, us faré a dues una pregunta i a dues una altra, no? Però tenim que ser molt breus, sisplau. Jo us diria, en vosaltres dues, per exemple, què diríeu en aquests moments per passar, què ens necessitaria per passar de la recerca bàsica que heu fet a, diguéssim, a una aplicada, a la innovació, perquè, clar, si hem d'innovar, hem d'aplicar la recerca, o sigui que si, com ho faríeu, diguéssim? Jo penso dues coses concretament que et poden aportar de la teoria de la recerca a l'aplicació. Una és que has de saber abandonar i prescindir d'aquesta productivitat científica, això vol dir publicacions, i projectes de pura recerca, i això va en contra nostra també, perquè és a base de fer justament això, que
fent pujar el nostre currículum, o sigui que d'alguna manera t'ho has de muntar perquè és molt difícil de fer l'aplicació i entrar en aquest món, i aquest és el meu segon punt, de poder comunicar-te d'una manera molt transversal, molt multidisciplinària, de realment posar-te en la pell, penso que és en català, sí, en la pell, de, no en els peus, això és en anglès, en la pell de, dels usuaris, de, bueno, aquí la Fàtima això ho ha fet molt bé, però en altres camps això és bastant més difícil i requereix molta més creativitat per part de l'investigador de buscar aquests àmbits de l'aplicació i saber posar-te allà. I si tinc temps, doncs puc donar alguns exemples, però passaré la paraula per no monopolitzar. Okay. Bueno, jo estic d'acord amb el tema, sobretot de buscar, no sé si estan ajuda, no?, com aquests equips multidisciplinars, però també penso, i mira, ho deixo obert si hi ha discussió després, que potser no cal, no?, de pensar jo he d'innovar, és a dir, el meu equip ha d'innovar, sí, però em refereixo, nosaltres potser som bones, no?, amb el que és investigació, que és molt important, no?, perquè sense la investigació bàsica tampoc hi haurà l'aplicada, per tant, jo, no?, ara parlo per mi, que no en sé, no?, de màrqueting, de gestoria, de desenvolupament, de gestió de clients, de tot això, busco qui sí en sap, o fins i tot de desenvolupament més tecnològic del producte que jo he arribat a pensar. Llavors, per això sí que m'ha agradat tant el que deia la Nora, no?, d'aquest desenvolupament o d'aquesta estructura horitzontal, perquè la veig cada vegada més, no?, en dir, és que potser no hi ha d'haver un nom a dalt, potser n'hi ha d'haver 10, 20 o 100, no?, pel desenvolupament d'una tecnologia, d'un producte, que al cap i a la fi és el que passa sempre, eh? Amb les piramidals tampoc hi ha una única persona, però em refereixo, potser no tinc per què deixar, no?, aquesta part de recerca tan bàsica, sinó simplement he d'ampliar el que són les xarxes de col·laboracions i saber, doncs, el que dèiem, no?, qui és bo amb una altra cosa, no hem de ser tots bons amb tot, amb ciència, amb, no?, amb innovació, amb... Llavors penso que també cada vegada més es va cap aquí, una mica cap a especialitzacions i unir forces, diguéssim, o recursos. Gràcies. A vosaltres dos us preguntaria què els diríeu a les persones que volen començar la recerca i quins camins creieu que haurien de prendre, més enllà de que sempre necessiten els diners, la beca, tot això, vull dir que parlo més de l'incentiu personal i de què els diríeu a persones que volen començar a fer recerca. Pues que es un mundo muy bonito, ¿no? Nos pagan para pensar, básicamente, ¿no?, y ser creativos, y entonces es algo muy bonito, hay mucha libertad, también puedes, ¿no?, buscar tus caminos de lo que te interesa más y donde puedes aportar más, o sea que yo creo que somos muy afortunados, ¿no?, de poder hacer este tipo de trabajo. Sí que es duro, no es fácil, ¿no?, especialmente los últimos años ha sido muy difícil para los investigadores jóvenes, especialmente, ¿no?, de estabilizar, y entonces hay que tener también mucho aguante, y a lo mejor pues no siempre vale la pena, ¿no? Es muy fácil decir hay que tener aguante, pero también hay que saber hasta dónde puedes llegar, ¿no? Para la innovación especialmente yo creo que es importante, ¿no?, leer muchísimo, leer mucho de tu área pero también de otras áreas, porque así puedes hacer conexiones entre diferentes áreas y ámbitos de investigación, y creo que esto es lo que hace que seas más puntera, ¿no?, en la investigación. No sé, jo el que veig, i parlant actualment, s'ha d'entusiasmar a la gent jove, bueno, com jo dic jove, vull dir el que no acaben la carrera, a que facin un doctorat, perquè després tindran moltes més oportunitats, però ara hi ha un canvi de paradigma molt gran a tot el món, i és que la gent, i quan dic la gent, vull dir els estudiants, un que ha fet un doctorat, pràcticament la immensa majoria no vol fer postdocs, tothom se'n va a la indústria. Que això és bo per la indústria, perquè capta gent molt formada, però ens estem trobant, bueno, ja no nosaltres, perquè aquí a Espanya, però sobre, aquí a Catalunya, sobretot el que tens són més estudiants. I els estudiants, la majoria d'ells, tots se'n volen anar a fer les tesis a Suècia, a Dinamarca, molts a Holanda,
Jo ho dic perquè cada any a teràpia gènica tenim molts alumnes i volen fer això. Però quan acaben la tesi i que estan molt formats, estan molt buscats per les empreses. I no només la meva gent, que ara el 80% del que acaba la tesi nosaltres tots se'n van a aquestes noves startups de teràpia gènica arreu del món, sinó que companys meus que estan a Harvard, ara l'altre dia estava parlant un a Stanford, diu, és que no trobem pocs docs. No hi ha postdocs, i sobretot tothom vol postdocs europeus i la gent pues, no està anant allà. Llavors, clar, jo crec que estem en un problema que ara jo començo a veure, però d'aquí 10 anys serà greu, perquè no sé si les universitats tenen tanta capacitat formativa, perquè tampoc s'inverteix prou en les universitats, però al mateix temps, sí, aquests, la gent que formem nosaltres realment tornaran a l'acadèmia. Vamos, jo crec que poquíssim. Ja et dic, de la gent que... La setmana passada, fa 15 dies, van llegir la tesi número 48 del meu grup i només hi ha dues persones que crec que han seguit a l'acadèmia. Una que està a Harvard i que per arribar a Harvard va fer un postdoc a Nova York i treballava dissabtes, diumenges, nit, i ara té una bona posició a Harvard, però el seu marit, que també era del meu laboratori i també va fer el postdoc amb ell als Estats Units, a Nova York, però ara ell s'ha anat a l'indústria, és a dir, un porta els diners i guanya molts diners a Boston amb una d'aquestes start-ups, però ella continua allà a Harvard amb molta pressió, i l'altra, una noia del meu territori, que ha guanyat una plaça a Vic. Però la resta de la gent, la majoria d'ells, tothom se'n va a l'indústria, perquè és que tenen moltes oportunitats. I fins i tot un noi que se'n anava ara de postdoc, se'n va anar, que per la pandèmia d'anar a Suècia, llavors amb la pandèmia el seu jefe va perdre, això, dir, no, jo veig aquí tothom se'n va a l'indústria, i s'està a l'indústria, i ara ja me'l trobo que en els congressos de teràpia gènica en traja, i diu, no, i dic, i què faràs ara, perquè és la seva nòvia, fer el doctorat allà, té el postdoc, i no, se'l treu una altra empresa. És a dir, que aquí sí que s'ha de fer una reflexió, i és important que la gent, i que estem parlant de transferència, i que s'ha de fer recerca i s'ha d'anar cap a la indústria, però estem en un paradigma que és que l'estem trobant i tothom ho diu, i és el primer anàlisi. És a dir, jo crec que s'han dit moltes coses, totes molt interessants, però la realitat és la realitat. I encara m'ho deia una meva amiga de París la setmana passada, diu, és que la gent, i perdó, quan dic la gent, vull dir els estudiants, tothom vol treballar de 9 a 5, i recerca, i sento dir-ho, vull dir, necessites molt d'interès, avui dia és molt fàcil viatjar i la gent té altres prioritats que a mi em semblen fantàstics, i la conciliació crec que és el millor, i mirant enrere penso que potser, no sé si ens vam equivocar, però que el camp de la recerca i de la transferència i la innovació, haurem de començar a mirar què passa a nivell sociològic, jo no sóc que faig aquest tipus d'anàlisis, però és la realitat que veig, ja us ho dic, més de 40 persones del meu grup estan tots... en el món de, o han anat a institucions o estan en empreses, que això és molt bo per l'empresa, però no és bo per l'acadèmia. Només ens queden 2 minuts, ja sé, com tenim el cafè els robarem, per si hi ha alguna pregunta en el públic que voleu fer-los amb aquestes 4 dones. No la veig, endavant. Has aixecat la mà, tu? Sí. Ah, vale. He vist bé, així. Si no hi ha cap pregunta, jo sí que voldria dir 2 coses. Jo crec que... Ah, sí? Vinga. El sistema de... Síndrome de la impostora. Ah, el síndrome de la impostora. Teniu. Jo... Bueno, jo a mi em passa. A mi em passa això d'estar amb un, no? De dir, a mi perquè m'han triat, fins i tot de fet quan em van dir d'estar aquí és com, però si jo no sóc emprenedora, no? I em van dir, home clar, tu amb el teu camp, no? Has tirat això endavant, era... Llavors a mi em passa bastant i bueno, està demostradíssim que ens passa molt més a les dones que als homes, eh? Per això possiblement ens sentim també més còmodes amb els sistemes aquests no tan piramidals. És una mica també el que comentaven les meves companyes, tu has d'anar creient, t'has d'anar creient tu que el que fas és correcte, està bé i és bo, i sobretot quan mires també al teu voltant, és el que et deia, és que per mi no trobo gens malament, o sigui, arribar-te a creure't no solament això, sinó de dir, és que demanar ajuda no està, no? El que comentava abans, és que no ho tinc perquè fer jo això, o potser jo no sé tant d'aquest camp, i dins del meu grup hi ha una tècnic que en sap molt més que jo, no passa res, al contrari, no? això enriqueix. Llavors, bueno, a mi m'ha passat, ha sigut difícil de gestionar, i sobretot i arran de la... Jo treballava amb coronavirus abans de la pandèmia, des de 2013 que vaig estar a Alemanya,
I clar, però sí que ha sigut, no? Vull dir, feia la meva recerca com molt discreta, diguéssim, perquè no era conegut. Clar, arran de la Covid, quan van començar doncs, això, a trucar a mitjans de comunicació, premsa, aquí al principi em sentia com una mica el que dius, no? De, ostres, i ara per què em truquen a mi? Si hi ha... I sobretot sempre era, si hi ha l'Oriol Mitjà, si hi ha l'Arenas, si hi ha el Toni Trilla, no? Sempre pensaves, i clar, i tu mateixa dius, ostres, jo estic lluitant per això de les dones, sóc jo mateixa, no? Que dic que ells són millor, o hi ha el Quim Segalés, que és l'altre investigador principal del grup. No? Llavors, en aquest sentit, tu t'ho has de creure, però ja et dic, també t'has de treure una miqueta la pressió de dir ho he de fer tot jo, o sigui, tinc un equip excel·lent i cada un d'ells i d'elles aporta una cosa diferent, que això és el que és important, o sigui, ni jo ho he de saber tot, ni cada un d'ells ho ha de saber, llavors... Al final és poc a poquet, és un treball, igual que un tema superampli seria la salut mental, que en aquest camp penso que també afecta molt, llavors és un tema també a discutir, i que aquí sí que jo sóc de les que he estat, no de 9 a 5, sinó de, però penso que potser també hem de fer un canvi de xip i ser equips més grans, més multi, i no cal que fem de 7 a 12 de la nit, no? Som molta gent. A la vida de la ciència ens crec que ens apassiona, si no aquí a tots, o la recerca, a la majoria, però bueno, l'altra part de la vida crec que també ens agrada. Molt ràpidament, però m'atreveré a fer un resum d'algunes coses que penso que van de quedar assenyades. No? Jo crec que de les seves intervencions jo en trec, vosaltres haureu tret moltes més coses. Què cal? Decisió i creure en tu mateix. I no tenir por a emprendre. Que jo crec que és molt important ser emprenedores, i emprenedores no vol dir construir empreses, evidentment, és fer coses noves. Tenir constància i dedicació, com ara deies, tenint en compte també els límits. No? Equips que t'ajudin, que t'ajudin i tu ajudes amb ells, no? Vull dir que és important. Iniciativa, no arrugar-se, que perquè moltes vegades et trobes en situacions difícils. I després ja per la innovació, jo diria posar-se en la pell dels usuaris, m'ha agradat aquesta frase, perquè és pensar en què es necessita i per tant proposar coses que puguin lligar-se amb el que es necessita. I jo sí que diria una cosa que n'haurem de pensar, no tenir publiquitis, i el tenim. Segurament el mateix nivell de pressió que tenim per les formes d'obtenir les places ens ho provoca, però controlar aquest tema, hem de publicar, és evident, jo no puc dir el contrari, però hem de ser molt conscients dels límits. I no sempre és necessari fer aplicació, estic totalment d'acord, no? No sempre, perquè hi ha investigadors bàsics, són bàsics, no? I jo crec que una cosa que ha dit la Fàtima l'hem de també subratllar. No cal fer una reflexió sobre el futur i veure la incorporació dels joves a la recerca i a la continuïtat d'aquesta recerca. No solament a la recerca, sinó a la continuïtat. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Bé, doncs ara si algú té ganes de fer més preguntes pot aprofitar el moment del break i tornarem a començar puntualment a 12:15. Gràcies. Bueno, doncs, molt bé, gràcies a tothom per la puntualitat. És important mantenir la puntualitat, llavors demanaré a les moderadores que ho vagin vigilant. Jo una mica estaré pendent, però aquest paper així com de fer de dolenta no és el que millor... Llavors, per tema preguntes i tal, tinguem-ho en compte que així al final acabarem tots a l'hora prevista. Bueno, esperem que hagueu reposat forces, ens quedem amb reflexions de cadascuna de les taules que potser podem recollir al final. I ara donem pas a una taula rodona molt interessant, tenint en compte que, com hem dit abans, no, demà és el Dia Internacional de la Dona Emprenedora. I com molt bé ha dit la Margarita abans, realment... ser emprenedora no vol dir crear una empresa, no? Vol dir una persona que mou iniciatives al cap i a la fi. No?
I m'agradaria dir que, segons dades actuals, l'emprenedoria a l'estat espanyol se situa en una taxa similar al que hi havia abans de la pandèmia, estem recuperant. Per tant, l'emprenedoria no ha mort, sinó que continua suscitant encara molt d'interès. I, de fet, una anàlisi elaborat per Semrush, una consultora, diu que cada vegada més els termes que se cerquen a Google relacionats amb emprenedoria tenen més a veure emprenedoria científica, emprenedoria social, amb la qual cosa ja veu que jo vaig posant aquí cunyes d'optimisme en cada intro. Doncs res, també el 20% de dones rurals a l'estat espanyol són emprenedores i que, com dèiem, bueno, en els últims 3 anys està creixent any rere any, malgrat la pandèmia, el número de dones emprenedores. I ara donem pas a aquesta taula amb Olga Francino, Neus Sabater, Elisabet del Valle, Bruna Álvarez i Teresa Baró. Moltes gràcies. Gràcies. Bon dia i moltes gràcies per haver-me convidat a moderar aquesta taula rodona amb aquestes dones brillants. Ara les coneixerem més i sobretot coneixerem els seus projectes. Jo sóc aquí en representació de FIDEM, que és la Fundació Internacional de la Dona Emprenedora. I va néixer fa 25 anys. Imagineu-vos fa 25 anys quan encara no es parlava ni d'emprenedoria i molt menys amb dones. I va ser iniciativa de dones que tenien empreses i que sabien el que costava per ajudar dones amb menys possibilitats, amb menys recursos i fins i tot amb risc d'exclusió social. I fa poc, aquesta setmana, dimarts, vam celebrar els 25 anys amb totes les premiades de tots aquests anys, perquè hi ha uns Premis FIDEM i justament la Neus Sabater n'és una, és una premiada dels Premis FIDEM. I abans s'ha dit aquesta qüestió de que les dones, que no caldria parlar en clau de gènere, sinó que hauríem de parlar d'emprenedoria en general. I nosaltres a FIDEM ho compartim plenament i fins i tot pensem que potser hi haurà algun dia que ens haurem de dissoldre com a fundació. I aquest dia serà aquell dia en què no caldrà defensar aquesta emprenedoria femenina, no? I que no caldrà parlar de les dificultats que encara tenim per accedir a determinats llocs en les organitzacions o també per emprendre. I justament per això volem parlar amb les convidades d'avui. Perquè fer recerca ja és emprendre, perquè la persona que es posa a fer recerca és una persona inquieta, és una persona que vol saber alguna cosa, per tant això ja és emprendre. Però si a més ho veiem des del vessant d'iniciar un projecte empresarial, si a més volem que això es converteixi en aquest negoci amb propòsit, i serà el cas que ens explicaran, aleshores estem parlant de l'emprenedoria des d'aquest altre vessant, des del vessant empresa. I en aquesta conjunció ens trobem les nostres convidades i que jo els demanaré que es presentin elles mateixes. Comencem. Comencem, fem per ordre, us sembla? Teniu el... Hola, bueno, ja s'ha presentat, soc la Neus Sabater, i realment el que has dit d'impactar, no? De tenir un impacte en societat, crec que, és una cosa que com a dona em va moure a l'hora de fer una empresa. Jo em dedicava a fer bateries i fonts d'energia de petit format, treballo al Centre Nacional de Microelectrònica, aquí al campus, és un centre de CSIC, i em vaig inspirar a través d'un test d'embaràs que em vaig fer en l'embaràs del meu segon fill, que era digital. I llavors allà vaig interessar-me per què passava quan l'acabava de fer servir i com es llançava aquest test, i me'n vaig adonar que hi havia dintre una pila de botó. Les piles de botó, que ningú les treu, dels testos d'embaràs ni d'altres productes que hi ha al mercat, les llancem conjuntament amb el test i queden i contaminen perquè són incinerades en abocadors i contaminen el sol. I va ser aquesta motivació de buscar una alternativa ecològica en la que vaig fundar, a través de la meva recerca, doncs una empresa que fa bateries a paper, que es diu Felium i està encara aquí al Proab després de 6 anys d'activitat. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo sóc Olga Francino i estic a la Facultat de Veterinària, treballem en diagnòstic genètic veterinari i sóc cofundadora de dues empreses de base tecnològica, una ja té 11 anys i l'altra la vam fundar fa 2 anys en plena pandèmia. I una mica el que has dit tant de la inquietud com de l'aplicació a nivell social, jo crec que és una mica dues motivacions que realment ens mouen per fundar empreses. És fer la transferència de tecnologia que coneixem, del coneixement que tenim i de la tecnologia que coneixem,
i és poder transferir-la a la societat d'una manera que sigui un producte, un servei, que pugui donar resultats més enllà del que es queda simplement a la recerca. També se'l mereix, també, també. Bon dia, gràcies per la invitació i enhorabona per la iniciativa. Doncs vaja, jo, el meu perfil és, el background és de recerca i de tema de vaig fer bioquímica, després el doctorat en biotecnologia, però realment jo m'he dedicat tota la vida al tema de la gestió de la innovació, de la transferència de tecnologia. Sempre m'he apassionat amb el tema de la ciència, no? Des de la perspectiva no tant d'estar en un laboratori, però de fer aquest impacte que estava comentant ara, no? I realment tots els anys llargs, no? Que veig moltes cares aquí conegudes, no? Col·legues de la professió, veure que hi ha molts bons resultats de recerca, que actualment és una pena, però no acaben, no? Arriben al mercat per moltes dificultats, no? I aquí no sé si encara està la Generalitat o no, però per tema de moltes vegades una falta de finançament i falta d'aposta real en aquesta transferència, vaig decidir doncs, de fer que hi era el pas de dir necessito posar-me, no?, a primera línia i crear una empresa per realment assegurar que aquesta transferència que estàvem volent fer amb uns resultats molt bons poguessin realment impactar i aquí estem. Vam crear una Labs, que és una empresa de que fem una monitorització no invasiva de paràmetres fisiològics a través de la pell i del suor. Portem 5 anys treballant molt fort, moltes vegades només es diu les coses bones i més d'algú aquí a la sala ha patit amb mi, no? Les que són difícils d'executar, però aquí estem, no? I jo crec que bueno, l'estar aquí també estic completament d'acord amb vosaltres que ojalà que arribi el dia que sigui no gènere, no? Perquè haurem fet un gran èxit, perquè de moment encara queden moltes dificultats per fer i ara les discutirem. Moltes gràcies. És fort aquesta motivació de dir això que jo sé i que pot beneficiar a la societat i si no ho emprenc jo no arribarà. No? Suposo que això després ho compartim però us deu haver motivat a totes. No? Bé, bon dia a totes. Jo em dic Bruna Álvarez, de fet estic aquí de rebot perquè estic representant Ainari, però qui va ser, no, va tenir la idea i va fer tot el procés i ens va empènyer totes per fer-ho, o sigui, el nostre referent és la Diana Marre, que no ha pogut ser aquí. I bueno, nosaltres som un grup de recerca del Departament d'Antropologia, que es diu AFIN, i que sempre hem tingut molt present la transferència dels resultats de la nostra recerca, que nosaltres fem coses de famílies, infància, reproducció, per tant he aprofitat per fer treball de camp mentre estàveu parlant, però hi era molt important aquests acompanyaments amb molts fenòmens molt invisibilitzats, reproducció assistida, donacions de gamets, també tenim projectes de sexualitat i infància, i com tot això s'ha convertit en recerca i serveis que té en compte totes les diversitats i sense pensar que les coses han de ser de cap manera, sinó que les experiències personals són molt úniques. I nosaltres des d'Ainari, que és aquest spin-off en ciències socials, amb participació de l'Autònoma, doncs estem generant aquests serveis i estem treballant amb clíniques de reproducció assistida, clíniques privades, i amb les persones que se'ns acosten doncs, per aquests acompanyaments. Abans l'antiga rectora, la Margarida Arboix, ha dit que les ciències socials ens havíem d'acostar a la genètica i a tota la biomedicina en general. Estic totalment d'acord i a vegades és difícil aquests ponts. De fet, treballem molt amb personal sanitari i és fascinant la interdisciplinarietat en aquestes disciplines i bueno, és molt agradable poder-ho fer. Sí, que moltes gràcies. Molt bé. Nosaltres tenim un programa de 8 preguntes, però no us espanteu, perquè veureu com som capaces de tirar-ho endavant, això donant moltes idees, que veureu que les tenen, que les hem treballat moltíssim, i jo ja us avanço que aquí hi podria haver grans titulars. La primera pregunta és, les que esteu a la universitat, quins són els avantatges d'emprendre a la universitat? Qui vol contestar?
Avantatges, bueno, jo primer començaré al revés. Inconvenients. Això no, que no estava preparat. Lamento rebentar, sol passar que rebento actes. De el que ha dit abans la Gara, jo m'he sentit identificada, és a dir, la gent que estem a acadèmia o en recerca pública, emprenem malgrat l'impacte negatiu que això té al currículum, perquè si vols transferir, no, millor que segons quines coses no les publiquis. Transferir és un full-time job durant un temps, per tant, tampoc pots dedicar-te a publicar i a fer aquestes coses que, per les quals se suposa que són bons. I, evidentment, ja no hi ha ningú de Generalitat aquí, suposo, però jo demanaria que es canviessin els indicadors o que se n'afegissin de nous, perquè jo penso que... I després, avantatges, bueno, avantatges n'hi ha. N'hi ha dos, bàsicament. Un és que sortir del laboratori, no? Això els anglesos i els americans ho van inventar, get out of the lab and of the building, ensenya moltes coses. Una cosa que jo he descobert és que la recerca no ha d'anar, quan vols fer recerca no t'has de fiar de les introduccions dels papers. Les introduccions dels papers estan fetes per científics que moltes vegades no tenen contacte amb el món real. És molt interessant sortir a fora i veure què vol l'empresa, què vol la societat, què necessita, no? I encara que el que tu estiguis fent estigui molt lluny a nivell de maduresa tecnològica del que recentment necessita el mercat, no? Llavors, aquest aprenentatge m'ha fet més crítica en quant al que faig jo al laboratori i el que fan els meus companys, no? I em permet orientar, encara que sigui a llarg termini, a la meva recerca de manera que jo sé que algun dia algú l'està esperant allà fora. I després l'altre és que estem molt còmodes, és a dir, nosaltres inclús podem demanar excedència i ens podem arriscar, però sabem que hi ha una xarxa sota. Llavors això també ens permet ser més valentes i valents. O sigui, jo penso que emprendre dintre l'acadèmia és bo perquè, malgrat el teu currículum, doncs tens una safety net a sota i per tant doncs, pots fer grans aventures sense jugar-te els quartos. No? Uh-huh. Olga, hi voldries afegir alguna cosa? Jo estic molt d'acord amb tot el que has dit, perquè és així. I sí que és veritat que es parla sempre de la universitat que té les tres potes, i es diu molt temps, la docència, la investigació i la transferència de tecnologia. Jo crec que falta que la universitat s'ho cregui de veritat, que aquesta tercera pota existeix de veritat i que hi ha gent disposada a fer-ho, que ho fem per inquietud, per la raó que sigui, perquè tenim una red, una xarxa de seguretat a darrere, això és veritat. I evidentment el tema que deies, el que deia abans la publiquitis, no? Que deia la Marga, és veritat, o sigui, o fas una cosa o fas l'altra i fem moltes, i jo crec que al final ho acabem fent tot de cop. Però sortir al món real, jo sempre deia durant molt temps que quan estàs a l'acadèmia, t'han ficat a l'acadèmia, qualsevol ressemblança amb el món real és coincidència pràcticament. I sortir al món real et permet fer una investigació molt diferent, molt més orientada, molt més el try and error, no? L'entrar amb el provar i fallar i tornar a pensar, és una manera de treballar que a vegades a l'acadèmia és molt més rigorós, molt més a llarg plaç, i no et permet aquest canvi tan ràpid, no? O aquesta innovació tan ràpida. O sigui, són mons molt complementaris i que haurien de ser complementaris realment. Uh-huh. I abans ja heu apuntat alguns motius pels quals vau decidir emprendre, però hi ha alguna altra cosa, hi ha algun altre factor, fins i tot potser personal, que us ajudés a fer aquest clic per emprendre? Jo personalment crec que et dona aquest punt de llibertat que deia la Neus també. O sigui, hi ha una mica de rebeldia, hi ha una mica de sortir de la teva zona de confort. És evident que és molt més dur en aquest sentit, però bueno, ja va, crec que va una mica amb la inquietud. Per això, per tant, això pot anar lligat també a la personalitat, a la teva manera de ser, aquest inconformisme, aquestes... Sí. Sí. No cal que siguis una persona absolutament inconformista, ni una persona absolutament rebel, però inquieta a nivell intel·lectual, sobretot. Uh-huh. O sigui, que t'agradin coses noves, que t'agradin reptes nous, crec que és important. Sí, totalment. Jo crec que bona part ve segurament de la teva personalitat, de com ets, no? I aquest caràcter inquiet, jo crec que els tenim gairebé tots, no? De voler fer sempre moltes coses i de voler sempre... Jo no crec que generalment els que estem darrere l'emprenediment també hi ha una voluntat sempre de que, ostres, que les coses poden millorar, no? I de fer el pas de, ostres, i per què no ho fem? No? I aquesta proactivitat, no? Que moltes vegades quan estàs treballant amb un tercer, almenys a mi em passava a mi, és
tens iniciatives i, ostres, te les tallen, no? Hi ha moltes dificultats que llavors, doncs, aquesta llibertat que comentava l'Olga, que segurament va molt lligada en això, no? Depèn de mi i si jo vull fer-ho, doncs busco els recursos i ja sortirà, no? Però que no tens unes limitacions que, no, en aquest sentit, doncs, no et permeten aconseguir el que vols, no? Sí, nosaltres ja teníem un laboratori de prestació de serveis vinculat a l'autònoma i estàvem ja oferint serveis, però clar, necessitàvem una altra estructura perquè, per exemple, doctorats industrials, doncs en podem fer amb l'spin-off. I llavors ha sigut com una necessitat de dir, bueno, això ens està creixent, i volem tenir una mica també més d'espai per poder, no, nosaltres doncs fer les coses d'una altra manera amb tot el know-how que estem aprenent, no, també amb aquestes emprenedories, i hem pogut incorporar bueno, elements que en altres disciplines ja estaven com molt més instaurats en les ciències socials. I també m'agradaria posar de manifest que per convèncer a l'autònoma que podíem fer un spin-off amb ciències socials hem trigat 5 anys. Llavors necessitem una mica de suport també per part de la institució, que evidentment en dona molt perquè estem aquí, però si es vol reforçar les ciències socials, o sigui, socialment s'està potenciant molt que les nenes se'n vagin a fer totes les enginyeries, però tota la gent que estan estudiant ara ciències socials no seran acadèmics. Per tant, com des de les universitats també es pot donar suport a aquestes emprenedories que vinculin la recerca amb la transferència, perquè si no, la recerca en ciències socials queda només en l'àmbit acadèmic. Uh-huh. És interessant veure com vosaltres, suposo que vau estudiar la carrera que vau triar i us hi vau centrar plenament, després heu fet recerca, però després un cop entreu en contacte amb el món aquest real que dieu, amb aquest món de l'empresa que funciona d'una altra manera, o fins i tot vosaltres empreneu el vostre propi projecte i aquest projecte s'ha de gestionar, s'ha de gestionar els equips, s'ha de portar una comptabilitat, s'han de tenir un resultat, s'ha de fer màrqueting, com ho feu això d'aquest pas d'un món a l'altre? I amb què us trobeu? Ara, justament en el descans, he pogut parlar amb una científica que ha iniciat la seva pròpia empresa i deia això, no? Després, com gestionem aquest projecte, però des d'aquest punt de vista més empresarial o més dels resultats que hem d'obtenir. Ha estat difícil això? Fàcil? Què heu hagut d'aprendre? Bueno. No sé si voleu començo jo, passo. Jo en el meu cas realment crec que hi ha una part importantíssima, no? I abans de sortir, és que no tots coneixem de tot, no? I ser conscient de quins són els teus límits és el punt principal, no? És a dir, bueno, jo tinc experiència en algunes coses, però evidentment ara entro en un món real que no tinc absolutament experiència, no? I sí que és veritat que tots fem learning by doing, no? Però associar-te amb aquelles persones que sí que són, i aquí a la sala n'hi ha algunes, no? Doncs, ostres, per temes de mercat, per temes de pla de negoci, d'inversions, no? És clau, no? I jo crec que aquí vull llançar també un missatge, no? De cara a l'entorn universitari, que és importantíssim la formació en aquest sentit. Moltes vegades la formació científica simplement et formen científics i els qui són professors són científics, no? I per tant no t'expliquen la realitat del dia a dia del món empresarial, i crec que és una cosa que seria clau, no? Això que dius és que em sembla superinteressant. Els temes de més empresarials, tot i que per nosaltres, no, com a científics, no hem rebut formació, jo donaria, doncs, el consell d'intentar-s'hi ficar, no com a, per aprendre, no? I perquè això després també reverteix al laboratori. Moltes vegades a ciència els pressupostos els fem a pams. Saps que la convocatòria de no sé quan, saps que pots demanar no sé què, fas vinga, doncs tant per aquí, una miqueta lo loco, no? O una mica en funció de la convocatòria a la que vas. I fer projectes reals quan necessites inversió, no? D'empresa, et fa aprendre també a ser més conscient dels pressupostos i del que valen les coses. I després hi ha una cosa molt interessant, que sempre abans ho comentava, tema de màrqueting. Evidentment que els científics han d'aprendre de màrqueting. O sigui, sortim del laboratori i no sabem què hem de dir. I és molt important perquè això també impacta no només a nivell de parlar amb inversors, sinó en parlar amb la gent que ens financia, que és la societat. Hem de saber explicar a la societat en què ens gastem els seus impostos i per què el que estem fent és bo. I això potser revertirà en un interès global, perquè hi hagi una inversió més gran per part dels governs en la nostra tasca, no? Llavors,
clar que hem d'anar a aprendre màrqueting, i és una formació molt important perquè hem de saber, no?, tot això. I això també és una cosa que m'ha donat el fet d'emprendre, conèixer tots aquests entorns i aquestes altres disciplines en les quals jo mai m'havia interessat, no? I ara penso que són bàsiques. Uh-huh. És més, abans Lluís Juncà ens parlava d'aquesta qüestió de que quan les dones intervenen en les decisions de les organitzacions, de les empreses, es fa més negoci, es guanyen més diners, i ens parlava de guanyar diners d'empreses amb propòsit i per tant no com una cosa negativa, però us passa que de vegades aquesta relació amb els diners és una mica estranya, que és com veure-ho d'una manera negativa, aquest afany de fer negoci, aquest afany de fer diners, i això es relaciona sempre amb especulació, amb aprofitar-se de... Com ho combineu vosaltres això? Perquè vosaltres sí teniu un propòsit claríssim, però al mateix temps heu de fer que les empreses o els projectes siguin rendibles. Ai, això és un punt molt, molt interessant. Jo quan vaig començar a interessar-me per emprendre, que per cert no he contestat abans, però va ser per motius de currículum. A mi, després de 7 anys de Harmonica Hall, no se m'oferia cap plaça, tot i que se m'havia promès, perquè hi havia una crisi econòmica bastant important el 2013, i en aquest sentit doncs, això em va ajudar. Al final em va ajudar, tot no hi ha mal, no? Que per bé no venga, diuen. El tema dels diners, de, que veiem sí, els llavors, diners com a exacte, dolents. Exacte, llavors jo sempre dic, quina era la motivació per ser emprenedora? Fer-me rica. D'acord, molt bé, així m'agrada. Titular. No ho he aconseguit, per això no dec ser tan bona. Però bueno, estamos en ello. Llavors, i això és una cosa que xocava molt als meus col·legues, perquè justament la ciència, per favor, quina perversió, pensar en diners, no? Mans brutes. Llavors, com que era molt mal rebut el meu missatge, ho vaig canviar fa poc. Sí, el màrqueting, no? I llavors el que dic ara, i de fet ho crec, és que el que vull és impactar. És a dir, hi havia molts motius per ser emprenedora. El primer era salvar, no?, el meu propi pallejo i fer-me rica. El segon també era degut a la meva història, és a dir, crear llocs de treball de qualitat. La meva experiència és molt diferent a la Fàtima. En el nostre sector, que és l'electrònica, doncs potser, no?, el problema de sortir després del doctorat és que no trobaves feina, i per tant doncs, crear feina pel meu entorn era una cosa important. Oi, estic, és que tinc ressaca, jo estic despertant. Tornem al tema del negoci. I això, ho he canviat pel tema d'impacte. És a dir, no pensem en diners, pensem en impacte. Uh-huh. Al final, una altra vegada, el discurs és, estem fent ciència per què? Per fer un món millor, per canviar la societat. I per tant, si no ho traiem del laboratori, això no passarà. I és a partir d'aquí que he vist que es veu una mica millor, no? Es veu millor per canviar el tema del diner pel tema de l'impacte. I al final, realment, no, però és veritat, perquè és que al final és això que realment vols. No? O sigui, vols que el que estàs fent tu, algun dia, no?, la gent que fem canvi climàtic, coses ecològiques, volem doncs, veure que la nostra recerca, a part de que ens citen molt, oh, que bien, no?, els índices d'impacte són falsos. Els índices d'impacte no serveixen de res. El que serveix és que la cosa surti, no?, i creï valor. I perdoneu per haver perdut el fil. No, i a més a més, si no hi ha diners, no ho podem tirar endavant. No podem fer aquest impacte, per tant és un peix que es mossega la cua i hem d'aconseguir des d'inversions a resultats, a que el mercat ho compri, etc. No? I l'impacte és doble, no és només perquè surts al mercat, sinó estàs contractant gent, estàs creant llocs de treball. Clar. I estàs donant oportunitats a molta gent que no té lloc a l'acadèmia, uh-huh, que vol seguir en un món més o menys a prop de l'acadèmia, uh-huh, i bueno, és complicat, però de fet tots volem ser rics o no, tots volem tenir una seguretat i la universitat moltes vegades no te la dona i a vegades és aquest el punt que et permet saltar o fer el canvi. Però sí que és veritat que bueno, està mal vist, sí, potser ara no tant, però fa 10 o 12 anys quasi la gent a vegades se't desitjava el pitjor. Mm. I això sempre s'ha dit, no? O sigui, aquí fracassar és un desastre i als Estats Units fracassar és demostrar que ho has provat, que has sortit, ho has provat, que igual no t'ha sortit bé, però que ho provaràs un altre cop. I aquesta és una gran diferència, que espero que a poc vagi canviant. Uh-huh. Elisabet, no? No, jo... No tens res a fer. Bueno, simplement, que tornant una mica a la pregunta de si ens feia cosa també, no?, el tema dels diners, jo recordo al principi de tot, no?, quan poses ja com a autònoma, no?, la primera factura que vaig fer, no?, que és que
t'infravalores, no? Jo no sé si està relacionat o no amb l'empoderament, però jo tal qual, no? Vull dir, i és donar un valor a la teva feina econòmica, que això és importantíssima, i en el meu cas sí que va molt lligat també en el tema de l'empoderament femení. O sigui, hi ha una relació directa en el meu cas, no sé si és comú o no. Sí. Jo crec que serà molt interessant, justament tu també perquè estàs en l'àmbit de les ciències socials, aquesta relació. Parla'ns també si pots afegir-hi el punt de l'ambició, perquè per mi poder, ambició i diners són les tres paraules maleïdes per les dones, sobretot en el món femení i en el món de la ciència i de l'acadèmia. Sí, bueno, això és el tema de gènere, no? Mm-hmm. que està associat a uns rols, a uns valors, i bueno, sí, no ens toca, entre cometes, ser ambicioses en aquesta societat, però bueno, no? Com abans estàvem parlant amb la Neus, no? Que bueno, mira, si ens diuen coses, doncs anem tirant, no? El que sí que potser ens en diuen massa, no? A vegades, però a vegades no les escoltem. Però aquesta relació amb els diners, una mica la nostra perspectiva, o en aquest cas no, la perspectiva de la Diana, no? que ha sigut una mica la que ha anat com pensant tot això, era molt important per ella poder donar espais i llocs de treball, però no fora de, o sigui, fora de l'acadèmia, perquè l'acadèmia no permet aquestes flexibilitats, però estem totalment vinculades en aquesta manera de fer, o sigui, els serveis que nosaltres oferim i que per tant és el nostre fet diferencial i on es posa el valor econòmic que després anem a vendre és en que les metodologies que estem fent servir són metodologies de recerca mateix, no? De les metodologies de recerca en ciències socials que ens permeten arribar a generar uns serveis d'una determinada manera. I si no els fas des d'aquí, per tant, si no tens aquesta formació en recerca i en com et fa pensar la societat la recerca, no s'hi pot accedir, no? Llavors això és el nostre fet diferencial a nivell de mercat i és el que posem en comú. Llavors, a nosaltres ens costa molt diferenciar el que és recerca del que és transferència, perquè és el que estem fent és constantment preguntar a les persones coses que mai ningú els hi pregunta perquè es consideren doncs, normalitzades. No? I el tema dels diners, doncs la veritat és que des de que tenim Minari, la meva situació ha canviat, no? Perquè jo em trobo en aquesta situació que abans mencionava la Nora, de no poder demanar projectes de recerca perquè soc professora associada, perquè no hi ha de moment massa més opcions, i això sí que em permet un espai on poder desenvolupar recerca ja directament des de l'impacte, o sigui, que quasi ens saltem l'acadèmia, entre cometes, que no ens la saltem, per tota l'estructura forma part d'aquesta acadèmia. Llavors, jo penso que nosaltres som innovadores en com vincular innovació, acadèmia i empresa en una manera de fer. Uh-huh. I guanyant diners, que està molt bé. Exacte, molt bé. Doncs ara anem a un tema una mica més polèmic, una mica més pelut, que és cada vegada hi ha més dones en el sector científic i tecnològic, però trobeu que tenen les mateixes oportunitats que els homes? Us van passant el micro, eh? Ja veieu, ja ho... No, la pregunta. Ja dic, no. Bueno, no, i bàsicament pel tema maternitat-reproducció. Ja s'ha parlat abans, no? O sigui, hi ha aquest doble esforç o simplement no es tenen fills. Sí, jo crec que no està en un problema de l'acadèmia en si, o si té més facilitat uns que els altres, sinó que és un problema social. Uh-huh. Si fins que no, a nivell de societat no canviem això, sempre serà així, ens agradi o no. I espero que la generació dels nostres fills sigui la que realment ho ha viscut a casa i se n'adonin i ho canviïn. Però no sé, esperem. Dubtes, eh? Olga. Jo, pel que s'ha dit abans, que sembla que les noves generacions tenen molt clar que les coses s'han de fer de 9 a 5, potser també és una oportunitat per a les dones. Jo cada vegada veig doncs, més homes joves que també valoren molt la seva vida privada i el seu espai, i per tant això ens pot beneficiar a tots, una mica el fet de dir doncs, perfecte, no? Comprem aquest model i per tant doncs, que fer mare i ser pare doncs, no sigui un lastre per la carrera. No? I en aquest sentit jo tinc esperances que això pugui canviar.
Fa poc vaig ser en unes jornades on es presentaven uns resultats d'uns estudis fets per la cambra i parlaven que a Espanya tenim un sistema legal, jurídic, dels més avançats del món. Però una altra cosa és allò que fa la gent, és el com apliquem, com ens aprofitem o no d'aquest sistema que ens garantiria aquesta igualtat, però en realitat no l'estem aplicant, no? En cadascú de nosaltres probablement, individualment. Com ho veieu això? Què hauríem de fer perquè realment les coses canviessin? Jo crec que són petites coses. Jo quan, ara anava a dir quan era jove, si és veritat, si fa bastants anys, era molt habitual posar reunions a les 4 o 5 de la tarda. Ara seria impensable posar una reunió a les 5 de la tarda. I és veritat. I estic d'acord amb la Neus que si anem al model de 9 a 5, que sigui de 9 a 5 per tots, i és veritat que hi ha molts nois joves que també, no sé, jo abans sortia a les 6 i pico i era la primera que marxava, i ara si surts a les 6 és l'últim que queda. Bueno, petits canvis que ens han d'ajudar a poder aconseguir-ho. Jo crec que hi ha un canvi que sí que podem fer, o almenys jo he fet personalment, i és començar a mi mateixa, no? Perquè des de la perspectiva sempre que estem dient del tema d'igualtat, no? I de les desigualtats en tema de gènere, el tema de la temporalització, per exemple, el tema de conciliació familiar, no? Jo he sigut sempre la primera, moltes vegades, i he fundat l'empresa amb la meva parella, no? I aquí he patit molt del tema de les desigualtats. I una de les primeres coses és que quan vam començar a crear l'empresa, jo per exemple, tenim una filla de 8 anys que necessitava atenció, abans era més petiteta, sempre he sigut la primera que he dit, bueno, ves tu la reunió que ja ho faig jo, no? Ves tu això que jo em quedo, no? I com que no hi ha aquestes, no? És perquè sí que hi ha, bueno, jo encara segueixo amb reunions a les 5 o a les 6 o a les 7, no? I dic, pues, si he d'anar a buscar la nena al col·le, vaig jo, no? I realment no ha sigut fins fa relativament poc que he dit, escolta, el meu ballet també té importància, no? Per tant, els dos som cofundadors i pues, mira, ves tu, no? I de fet en l'última junta, davant de tots els socis, vaig dir, mira, és que hem d'anar a buscar la Peque al col·le i va ell, no? I em vaig quedar, no? I crec que per aquí aquests són els principis per on es comença el canvi. Sí, jo crec que aquestes petites coses són importants, no sé, en Inari. Ara hi ha dues noies que estan amb fills molt petits, els meus ja són una mica més grans. El tema de la maternitat que està sortint molt, jo crec que és un dels factors de desigualtat principals. Llavors intentem això, no? Si sabem, no, que pues, si s'ha de portar, no? Qui té fills petits ara actualment, com que més creixen i és temporal, doncs intentem bueno, doncs combinar-nos i respectar aquests horaris, però també una mica reflexionar que aquestes desigualtats, que estem parlant de fills però que són d'organització social de les cures i que ara tenim fills però d'aquí un temps potser tenim gent gran a cuidar, i com també, no, això que molts homes ja no són ajenos a això, sinó que ja també aquestes noves generacions també estan ajudar-nos a posar límits amb això i ens estan dient no, és que jo me'n vaig a buscar la meva filla, i llavors penses, ah, puc deixar de treballar i no cal que després m'endugui coses a casa, i llavors, bueno, com que ens ajuden també a dir, val, doncs posem aquest límit i ho fem, perquè si no, bueno, tenim, com que socialment es considera aquesta responsabilitat és de les dones, doncs l'exercim, no? Si no la reflexionem en termes de desigualtat de gènere. Uh-huh. Pel que esteu dient, per les experiències que tots hem viscut, segur que considerem que aquests petits canvis són molt poderosos, perquè cada vegada que fas una d'aquestes accions estàs avançant, però no només per tu o per la teva família o per la teva empresa, sinó que estàs creant un nou model cada dia. I aquest és un doble impacte. Abans parlàveu de l'impacte que pot tenir la vostra recerca i el vostre producte que poseu al mercat, però també el fet que lidereu aquests projectes també té aquest impacte a nivell social i a nivell d'igualtat, i per tant doncs, en això doncs felicitats també, no? Per anar fent aquests passos i anar-ho canviant tot. Parlant també d'aquestes desigualtats, us hi heu trobat en el món de les inversions que hi hagi aquesta diferència?
Sí, malauradament, jo sí que m'he trobat. Sí que és cert que dintre del sector nostre, no, i jo almenys vinc del sector salut, aquestes desigualtats no es noten tant. Crec que hi ha sectors d'inversions encara queda molta més desigualtat. Però sí, sí, totalment. És a dir, jo de fet, com que ja ho he comentat abans, el tema d'haver confrontat amb la teva parella, doncs moltes vegades, no, amb molts inversors, directament a primer qui s'adrecen, a qui passen la targeta o així, no, és l'home i no la dona. No? I de fet avui en dia encara, no, amb inversors, amb inversions, doncs, o amb aquests clubs d'inversió, no, encara hi ha el típic club d'inversió, que no dic que potser no hi hagi de ser-hi, no, però de puro i copa, i que he estat exclosa totalment, no? I és una realitat, no? I jo crec que aquí, de fet, no cal anar en el món d'inversió, en el món dels, el propi, mires les empreses, els consells d'administració de les empreses, i majoritàriament tots són homes. I clar, si els de dalt són els que tots ho munten, quan et trobes en el passadís, no? I és on es fan les decisions, són homes, doncs evidentment aquí encara tenim, crec, una gran desavantatge. Clar. O al futbol, o al camp de golf, exacte, i o fent les copes. Exacte. D'acord. Mentre que nosaltres anem per feina, dinem un entrepà davant de l'ordinador i després ens n'anem corrents cap a casa. No? El tema dels contactes i de la vida social compartida és important també en això, oi? En el món del diner també és important. I què en penseu les altres? Us hi heu trobat alguna vegada en això? Bueno, jo no li he passat la pilota a l'Elisabet, perquè sabia que tu sí que has enfrontat inversors. Nosaltres no tenim inversors de moment, hem fet projectes de desenvolupament amb empreses directament sense haver de buscar inversors. Sí que és veritat que jo tinc una experiència una mica, bueno, tinc positiva, i nosaltres vam presentar el Fondo d'Emprendedores Repsol i jo vaig encarregar-me de liderar les fases d'accés als diners, i al contrari, jo crec que els feia com fins i tot gràcia, no? Mira, que xerida, no? Que pizpireta, no? I llavors això els hi semblava com, no? Una cosa bé. Exòtica, vols exacte, dir, més aviat. Exacte, a mi d'aquesta, no? Resulta que... Era la quota que havien de cobrir. I llavors en aquest sentit, doncs, em vaig sentir fins i tot recolzada. Uh-huh. No? Si puc afegir amb això de la quota, no? que totalment, no? Nosaltres, això a mi ha passat moltíssimes vegades, i ho he percebut tal qual, i de fet m'ho han dit directament moltes vegades. El fet, nosaltres vam fer un canvi del tema de l'equip directiu i vaig agafar jo la posició de CEO, i en agafar-la moltes vegades he sentit, bueno, i directament, no? De, bueno, és que ara està de moda això, no? Que sigui, i tindràs més inversió, no? I jo aquí, pues, vull fer públicament també un agraïment, per nosaltres una de les sòcies és les Women Angels for Steam, que és un grup d'associació de Business Angels que recolza a dones emprenedors en el cap d'Steam. Jo crec que aquestes iniciatives són claus. Jo, a nosaltres ens han ajudat moltíssims i crec que paga la pena, perquè encara ho necessitem moltíssim. Clar, precisament aquestes iniciatives ens demostren que si s'han de fer és perquè hi ha alguna cosa que no funciona, perquè si no, no caldria fer-les. No? Quan encara hi ha molta gent que diu que ja tot està normalitzat, que hi ha una igualtat absoluta, etcètera, no? Però si hi ha la iniciativa, deu ser perquè s'ha vist que alguna cosa no va bé. Endavant. No, nosaltres no tenim inversors de moment, així que si algú vol ser-ho, encantades de la vida. Però clar, nosaltres ens movem en un entorn totalment feminitzat, tant des de les pròpies fundadores d'Inari, que ara totes som dones, fins als contextos on ens movem, no? Si fem temes de... Clar, fem temes amb temes de salut reproductiva, amb la qual hi ha moltíssimes ginecòlogues i moltíssimes infermeres, no? Llavors, sí que hi ha, elles, quan fem recerca, un dels serveis que oferim és fer una anàlisi organitzacional de com funcionen els equips de metges, i sí que veiem les desigualtats que es troben les dones en aquests mons laborals. El que, clar, nosaltres directament no ho hem viscut per això, perquè som totes dones. I l'altre sector és el sector educatiu, que també majoritàriament són mestres dones. No? Però és important, sí, no? Aquestes experiències de que es fer les públiques, perquè si no, no es coneixen. No? I llavors es normalitza el fet de que es pugui prendre una decisió a les 12 de la nit en un bar. No, no. Si volem una equitat, les decisions s'han de prendre a les 10 del matí, 11, quan tothom pot estar present, perquè si no es genera una desigualtat. No?
Abans hem tractat molt així per sobre el tema del màrqueting i la comunicació, però hi podem aprofundir una miqueta més. Què en penseu vosaltres de la necessitat de la visibilitat? Visibilitat tant vostra personal com a líders d'un projecte, com la visibilitat del propi projecte i com es dona a conèixer i quines eines tenim per convèncer en el moment en què presentem un projecte a inversors, com ho fem perquè confiïn en nosaltres. Bé, tot això, com ho organitzeu, com ho teniu? Bueno, nosaltres aquí tenim un greu problema perquè clar, no estem tampoc amb capacitat econòmica de contractar algú i ens anem fent una mica com podem, no? Sobretot aquesta presència a les xarxes, aquesta, i també aquesta transferència de crear opinió, de transmetre tot això i que alhora et fa ser visible. I precisament no, quan estàvem preparant aquesta taula rodona, no, va sortir no, aquesta necessitat de que si nosaltres n'hem d'aprendre, i estic totalment d'acord que hem d'aprendre a fer difusió de tot el que estem fent i adquirir habilitats comunicatives, però potser no ens cal professionalitzar-nos en això. I potser també buscar solucions col·lectives no, que són interessants de poder compartir aquestes necessitats, no? I potser la universitat aquí sí que pot ser un pilar fonamental, no? De donar suport col·lectiu a necessitats comunes de moltes spin-offs del camp que siguin, no? Jo afegiria, aprofitant jo afegiria aquelles tres paraules que he dit abans, les paraules maleïdes, afegiria el vendre's, no? També és una paraula maleïda. Vendre's. Totalment. És com una cosa que fa vergonya també això de vendre's. Sí, jo crec que aquí en la comunicació, dos punts, no? Important, el tema aquesta de la vergonya de vendre's, i soc fatal per això, i és una cosa que mica en mica pues, m'he hagut d'anar treballant i empoderant, però ostres, encara estic molt, molt lluny, eh? No facis vendre perquè no em sé vendre. Però en el tema de la comunicació en una empresa, en una startup, a nivell de tecnologia, és clau, no clavíssim. I nosaltres ho hem viscut a primera persona, i aquí tenim la Marta, aquí, no? Que en els nostres inicis, de quan vam fer l'obertura de la ronda, no? Nosaltres no ens coneixia ningú, ets petit, no, tal, no? I com fer un bon impacte, no? Col·laborar no? amb gent que sap de mitjans de comunicació, fer unes notes de premsa, és l'única, jo crec, que millor manera per arribar a la societat i realment si vols aixecar inversió és que t'has de saber vendre, claríssimament. Jo estic d'acord, realment és un dels punts més febles que tenim i que hem de, bueno, venim d'on venim i potser sí que hi ha gent que sap vendre's molt bé, i gent que no sabem tant, al revés, no? I tenim altres inquietuds i no et preocupes de vendre't o de saber vendre't. I és un dels punts més febles que tenim i que realment hem de resoldre, si és bàsic. Mm-hmm. I a més jo us diria que és una responsabilitat, perquè hi ha qui potser es ven molt bé i no té tan bon producte, o no en té definitivament, no? I en canvi quan tenim alguna cosa bona per aportar i no la sabem vendre, és una pèrdua per la societat en general. Jo faré una reflexió lateral, que també és el fet de que és una oportunitat de les que estem ara emprenent o estem a davant, de ser unes referents. No? I aquí lliga molt el que és la marca personal. I aquí està relacionat amb la síndrome de la impostora. És a dir, ningú ens ha ensenyat a vendre's, volem ser referents, però en el fons estem pensant que no, som un fake. I aquí també penso que faltaria falta formació. Perquè jo, per exemple, en el meu sector, jo en qui m'emmirallava? Amb l'Steve Jobs i amb el Bill Gates. No sé si hi ha dones electròniques, però jo no en coneixia gaires. No? Llavors, a nivell local, també penso que seria molt bé aprendre's, perquè a mi estic incòmode, o sigui, també exposar-me. I tu què opines d'això? I tu què opines d'allò? Escolta, jo què sé, però no tinc de circuits. No, perquè tu has tant de veure i tant de, no? I has de ser un referent. Doncs sisplau, fer-me un curset, perquè en el fons, no? Llavors això penso que també és una cosa que estem obviant, no? I és interessant, ja no només de cara a l'empresa que estem representant, sinó de cara a nosaltres mateixes. Uh-huh. Fantàstic, doncs si us sembla, ara podríem deixar pas a les preguntes, perquè segur que n'hi ha de molt interessants, hem tractat molts temes i ens agradaria saber també la vostra opinió. Susaina. Sí, jo crec que et sentirem, eh? Respecte de les
que no ha sortit perquè és maleïda, sobretot aquí a Catalunya, que és el tema del lobby. I els lobbies també que operen en la invisibilitat, nosaltres amb això som bones, però no ens veuen. Però també pot servir per fer-te visible, pot servir per incidir, i és una cosa en la que nosaltres, com a dones, segurament ens sentiríem còmodes, perquè tenim molta més capacitat de fer xarxa que els homes. Això no es diu gaire, però és així, perquè en la xarxa hi ha una part important que té a veure amb les emocions. Són bones, jo no, la Neus tampoc, però jo crec que en general les dones són molt bones gestores de les emocions i aquesta és una part molt poderosa de la xarxa. Llavors jo convido a fer lobby. És una cosa que es fa poc i que és molt important. Respecte del tema dels diners, encara jo crec que hi ha una mica les que feu transferència, una mica aquesta idea de que us heu passat al lado oscuro, no? Però els científics sempre estan parlant de diners, sempre estan demanant més diners per investigar. Llavors, escolta, també he buscat una mica la vida, no? I si fas una, a més de tenir impacte, Neus, també pots dir que els diners serveixen per investigar. Llavors, això també és important, no? Sempre s'està parlant de que s'ha d'invertir més en ciència, no? Potser que invertim tots en ciència, no? Això és una altra cosa que volia dir. I ja no diré res més perquè diria moltes coses que no tenen tampoc massa interès, però és al·lucinant el nivell on, no? d'aquesta jornada. O sigui, moltes gràcies a totes per... Moltes gràcies a totes perquè m'ho estic passant superbé. Merci, bueno, m'uneixo a les felicitacions, jo també m'ho estic passant molt bé i aprenent molt, perquè com deia abans, com que no tinc tampoc aquesta part tan bueno, innovadora d'empresa, doncs n'estic aprenent molt. Jo m'agradaria fer un punt crític per unir una mica també les dues taules rodones. Ha sortit abans, bueno, dues coses, una el tema dels joves i l'altra el tema dels homes. Jo no sé vosaltres, jo en el meu cas, no, com us comentava, que compartim lideratge amb el Quim, no, amb un home i jo, llavors jo m'he trobat més comentaris viatjant, per exemple, no, de dones dient-me a mi i no pas amb en Quim, per exemple, no, i els fills, on te'ls tens, com ho fas? No? Que no pas d'homes, o sigui, m'ho han dit més dones, potser perquè els homes ja ho tenen assumit, si viatges, ja està. No? Llavors, una mica aquesta crítica o autocrítica, no? Perquè jo mateixa també em castigo a mi mateixa quan viatjo i ho hem parlat per exemple amb en Quim i ell és com, no, els meus fills estan bé, dic, bueno, jo també sé que els meus estan bé, però no tinc aquesta. Llavors, una miqueta aquest punt crític, no? Que dintre el feminisme a vegades potser som les més masclistes, no? A vegades. I llavors el toc optimista potser el donaria, no? Així com abans s'ha fet com una mena de crítica al jovent, doncs jo el donaria amb el jovent, perquè penso que, igual que abans he dit, que potser punts d'aquesta xerrada els semblaran una mica viejunos, no? De dir, pues si això ja ho tenim, o sigui, el tema home-dona, ja el tenen, jo penso, superat. Segurament no tots, però en gran part. Clar, els meus fills creixen veient que el seu pare el 90% de les vegades és el que cuina, el 90% o el 100% els porta ell a l'escola, llavors, i jo faig altres tasques, vull dir que no és que m'ajudi, és que igual que tenim co-lideratge, tenim un co-parentatge, diguéssim, no? Llavors, bueno, clar, segurament no és així en tot allò, no? Però tenim un punt important aquí a fer, i jo quan parlo amb... Doncs això, amb gent de 20 anys i tal, aquests punts, no, sí que els hi veig, allò que deia la Neus, agafem-ho com a punt positiu, no? Si el jovent creu que de 9 a 5 o és igual, un dia de 9 a 1 i el següent serà de 9 a 9, saps? Aquesta flexibilitat, agafem-ho com a positiu i llavors, bueno, hi havia aquesta part crítica i aquesta reflexió, no sé si la compartiu una miqueta o no. No.
enllaçant amb el primer que deies, no? Totalment. De fet, jo també he tingut molt més comentaris a vegades des de la part femenina que no des de la part masculina, i no només això, no? Hi ha també generacional, que també va lligat amb l'altre, no? Els primers a mi, no? Quan vaig començar a viatjar molt, i dic, home, però i la teva filla? I ara l'has de deixar amb un canguro? I ara, no? Que són els primers que et posen la pressió. Ostres, seré mala mare perquè no hi estic dedicant el suficient temps, no? I jo crec que va tot lligat, però és per això que ho comentàvem abans, que el canvi comença amb nosaltres mateixos, d'acceptar, no? que no estem fent res malament, i no jutjar també, i ser cert que molts dels masclismes que diem o petites cosetes, és que nosaltres les tenim integrades, no? I estan integrades generacionalment i també des de la dona, és que ho hem viscut. No? Sí, jo vull fer un apunt perquè Això és molt, molt típic, no? De pensar que una dona per ser dona no reprodueix masclismes estructurals socials, no? Llavors, ens passen amb les dones amb les que ens trobem, nosaltres mateixes també ho reproduïm, i moltes vegades són els homes els que no perceben aquestes, no experimenten tant aquestes desigualtats, que les saben gestionar millor davant d'algú que sí que les hem patit. Llavors, ser dona no et fa automàticament ni feminista ni equitativa, i al revés, ser home no et fa automàticament masclista. Llavors, aquí jo crec que no estem parlant d'homes i dones, o almenys aquesta és la perspectiva que jo m'ho miro, sinó que estem parlant de desigualtats estructurals que funcionen en la nostra manera de pensar. Llavors, quan una dona et pregunta, i els teus fills, i un home no t'ho pregunta, és perquè les dones tenim associat, i els homes també, però les dones tenim associat que hi ha alguna cosa més després de la feina i que poden ser les responsabilitats familiars. Molts homes no ho pregunten, o bé perquè amb ells els hi cuida alguna altra persona i ja està, no? Potser generacions més grans, o bé perquè tenen assumit que si estàs allà és que algú els cuidarà. Però és per un tema d'experiència en el gènere, d'unes desigualtats estructurals que sí que funcionen, no? Llavors, des de nosaltres, què ens dic nosaltres ara també, perquè ho hem parlat abans amb la Miranda, que està allà i compartim també, no? la disciplina antropologia, que a vegades aquestes desigualtats, quan parlem amb les persones, és com que no hi són, no? Perquè com que no les patim, no hi són. Però potser nosaltres el que podem aportar és de dir, les estem veient, no? O llavors aquesta cosa de culpabilitzar sempre les dones, que són les que ens posen entre l'espasa i la paret perquè ens qüestionen aquesta feminitat en la que se suposa que si ets mare prioritzaràs la maternitat. Llavors apareix una contradicció que quan no la prioritzes perquè t'interessa més la recerca, llavors alguna dona és la que veu que no estàs prioritzant allò, per això et fa la pregunta, perquè estàs trencant alguna cosa social invisibilitzada. Els homes no fan aquesta pregunta perquè no estan trencant res. Llavors una mica no pensar-ho tant des de la perspectiva homes i dones, sinó des d'una perspectiva de desigualtats estructurals de gènere i pensar-ho de manera col·lectiva en dir, hi ha un tema social que són les cures. I les estadístiques ho diuen, Espanya és el país amb menys natalitat del món pràcticament. Per tant, alguna cosa està passant. Això no vol dir que tothom hagi de tenir fills perquè els hagi de tenir. Simplement, les estadístiques també ho diuen, que hi ha moltes dones que tenen menys fills dels que voldrien tenir o que en voldrien tenir i no els poden tenir. Llavors, aquí està passant alguna cosa social. Per tant, mirem-la i des de la individualitat parlem-ho en un sentit social de solucionar una situació col·lectiva, no tant en si ets home o si ets dona i si què em diu i què no em deixa de dir, perquè sí que hi ha una situació, o sigui, ens ho diu la ciència social i això és el que pot aportar la ciència social a la societat. Bé, jo veig la Clara aquí ja a punt per sortir disparada i tancar aquesta taula rodona. Jo li agraeixo també a la Júlia la seva intervenció i hem de ser optimistes i pensar que aquests joves d'avui, de 20 anys, de 25, de 30, ens veuen ja com unes viejunes parlant d'això i que quan surtin en el món real, quan hagin acabat la universitat i se'n vagin al món de l'empresa, trobin que de veritat la situació és igual per tots, perquè hi ha sectors on em sembla que encara no ho és. Però ho aconseguirem, mica en mica i entre tots, entre totes. Clara, gràcies, com vulguis.
podem marxar. Sí, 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 podeu marxar mentre donem la benvinguda. Bueno, moltes gràcies, he estat apuntant molts aprenentatges. Bueno, i ara ve la primera part, no? Primer hem escoltat dones en l'àmbit científic, després, sense moure'ns de l'àmbit científic, hem parlat d'emprenedoria en aquest àmbit i ara toca parlar de diners, no? i de com es financen. Llavors, m'agradaria cridar aquí a la taula 3, a la tercera taula rodona, per la que tanca les taules, a Anna Plana, Maria Pilar González, Mireia Núñez de Prado ens ha avisat que no podia venir, però em sembla que ve algú en representació seva, i Maria Patricia Aparicio per moderar. I mentre s'asseuen us donaré una dada, que no, és de Boston Consulting Group, com sabeu és una de les consultores més importants, van fer un estudi no fa pas gaire, en el qual comentaven que les dones emprenedores rebem molt menys finançament per l'ordre de la meitat de finançament, és a dir, que un dòlar invertit en dones, no sé si heu sentit de Boston Consulting Group, per un dòlar que rep cada home, les dones en rebem 0,77, però en canvi aquest dòlar reverteix multiplicat per 2,5 més en dones que en homes. Això dona molt per pensar. Benvingudes, us passo. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, abans de res, doncs, molt agraïda a la vicerectora Sebastián, a la Júlia Palma i a la Meritxell Cardús per convidar-nos en nom del CREIX, que és el Centre d'Estudis i de Recerca en Emprenedoria i Innovació Social. I ara passo al castellano, perquè tenim una invitada de Madrid. I bueno, també per a canviar un poco el chip, ¿no? Ahora, como nos comentaban, estamos en el tiempo de show me the money y yo lo que quiero es que salgamos de aquí, o sobre todo que las que estáis aquí y que queréis, hemos visto en el panel anterior que había panelistas que decían que aún no buscan dinero, pero que quieren dinero, entonces os digo, atacad, ¿no? Cuando salgamos de aquí quiero ver a mucha gente alrededor nuestro, porque esto no puede quedar aquí, ¿no? Esto, digamos, este panel de ahora tiene muchas preguntas y lo que quiero hacer es provocaros. Quiero que realmente pues, veáis que es posible pedir financiación, que hay diferentes medios, ¿no? Públicos y privados, y que sigamos esta conversación. Así que mi nombre no es María, es Marta, Marta Patricia Aparicio. Me podéis buscar en LinkedIn y estaré encantada en ayudaros un poco con todos estos temas también. Bueno, pues ya ya pasando un poco a lo que es lo que importa, ¿no? A ver, díganos en 30 segundos pues, qué hacéis, quiénes sois, qué hacéis, ¿no? Y dónde estáis dentro del ecosistema financiero, ¿no? Si estáis, digamos, del ecosistema empresarial, en lo que sería la ventana de financiación, si estáis en la parte pública, privada y, bueno, con 30 segundos cronometrados. Ya funciona así. Hola, yo soy Gemma Hernández, estoy en el sector de inversión privado, represento a un grupo de Business Angels, que gracias Elizabeth, no te veo, pero nos ha presentado ya, es Women Angels for Steel. 15 segundos. Y nada, pero provengo del sector público, así que más o menos bueno, tengo los dos sombreros. Okay. Gracias. Me has quitado estos 15 segundos, estos dos segundos. Qué presión, empezamos con presión. Bueno, yo soy Pilar González, están hablando castellano por mi culpa. Os entiendo, pero no puedo hablar en catalán, así que te lo agradezco, Marta. En mi caso vengo del CEDETI. El CEDETI es la Agencia Nacional de Innovación, como sabéis, y lo que hacemos es dar ayudas a I+D+I. El año pasado, y yo creo que por eso, entre otras cosas, me habéis invitado a esta jornada, hicimos una convocatoria que está dirigida a startups que siempre tenemos, es habitual en el CEDETI, pero el año pasado además tuvimos una adicional que era para empresas lideradas por mujeres. Entonces, bueno, luego hablaremos más, ya no digo más. Gracias. Yo soy Ana Plana, manager de la red de Business Angels del IES, soy del sector
privado de la financiación, y ese Business School es una de las business schools más prestigiosa del mundo, y tiene un apartado de iniciativa emprendedora en la que intentamos apoyar en la medida que podemos a startups que estén buscando financiación. También impulsamos en 2017 una iniciativa para que más mujeres entraran en el sector de la inversión privada. Lanzamos Women Angels for Entrepreneurs, grupo que Gemma tuvieron esta formación, luego montaron un grupo que lo están haciendo estupendamente. Perfecto, muchas gracias. Bueno, hemos visto a lo largo de esta jornada, ¿no?, que se hablaba de la parte, digamos, de la demanda de financiación, y ahora tocamos la oferta de financiación, ¿no? Bueno, puede sonar un poco provocador, ¿no?, a estas alturas de la jornada, ¿no?, pero tal vez también cabe recalcar, ¿no?, que pues os pregunto y me decís, ¿no? A ver, ¿cuál es el problema con la igualdad de género en la industria de inversión en etapas tempranas, ¿no? Como diría pues una persona de la academia, ¿no? ¿Realmente hay un problema? ¿Es importante? ¿Y por qué es importante? Cualquiera de vosotras que se anime a... No hace falta que las contestéis todas, podéis repartiroslas. Sí, realmente existe en todos los países, desgraciadamente, hasta Estados Unidos. Es un bias que es reconocible. Y entonces, bueno, por eso, como ha comentado Ana, pues mi asociación se creó en el 2018 pues para salvar y ayudar a la mujer emprendedora. Y nosotros invertimos con que haya una mujer que tenga equity, importante a la empresa, pero no es que estemos peleadas con los hombres, ni mucho menos. Pero ese viaje existe, entonces nuestra labor es, aparte de invertir, ayudarla, cooperar con que su empresa tire adelante. Pues, por como ha dicho Susaina, que me ha gustado mucho, queremos crear un lobby de mujeres en diferentes, desde la academia, desde la inversión, desde el business angel, que inviertan en mujer, sin dejar aparte a los hombres, pero que se crean la mujer, porque luego también está demostrado que el poco inversión que reciben, luego ellas son muy de aprovecharlo todo. Que lo hacemos muy bien, ¿no? Y luego, puedes decirlo, ¿eh? No exacto. Pasa nada, no hace falta cortarse. Esa inversión luego retorna. Muy bien. Antes de que acabes con las 25 preguntas que tengo, le paso el micrófono a... Sí, evidentemente hay un problema, y eso es lo que justifica el haber hecho una convocatoria con sesgo de género en este caso. Es porque hay una brecha importantísima, sobre todo en el CEDETI. Lo que hacemos es invertir o dar ayudas a proyectos tecnológicos, y donde realmente hay una brecha es en empresas tecnológicas. Es verdad que hay más mujeres aquí. Se lo decía antes a Marta en el descanso, y voy a tener que soltar el micrófono antes de hablar más. No, tranquila. Porque es que me vengo arriba. Os doy crédito, venga, voy a soltarme unas cuantas preguntas porque estoy viendo aquí tensión. Porque al final se ve mucho el sesgo, incluso una jornada como esta, donde las mujeres vienen casi todas del mundo científico, salud, biología, química. Yo estudié astrofísica, quiero decir. Poco. Y algunas veces me han preguntado en alguna entrevista por qué lo he estudiado, porque sí, porque me apetecía, porque me gustaba, ¿sabes? No hay más. Y ya suelto y luego ya sigo. Esta era una pregunta mía, ahora que voy a preguntar. Ana. Nada, yo suelo decir que hay un problema tanto en la parte emprendedora, no hay emprendedoras, veo unas 500 startups al año, el número de startups lideradas por mujeres es residual. Y hay un problema muy grande también en que las mujeres entren a invertir en startups. O sea, las mujeres son más conservadoras, prefieren invertir en planes de pensiones, en productos de ahorro, no se atreven a invertir en startups. Yo creo que el dinero de las mujeres es súper importante que llegue a mujeres y a hombres, pero que llegue. Bueno, Ana, estabas hablando un poco de la red, ¿no? Pero a lo mejor parte de nuestra audiencia se pregunta qué es un business angel, ¿no?
Entonces, o cómo funciona el proceso, ¿no? de invertir en una startup, ¿no? Digamos, la visión del emprendedor. Incluso nosotros como inversores e inversoras también queremos ganar dinero, ¿no? Así que no pasa nada, no te preocupes, podemos decir que queremos ser ricos o que queremos generar impacto económico, porque al final, bueno, lo que importa es qué haces con ese dinero, ¿no? Y una de las características de los inversores ángeles que quieren devolver digamos, lo que han conseguido la sociedad, lo quieren revertir en esta sociedad, ¿no? Y bueno, antes de enrollarme, porque es como mi tema, Ana, ¿quién es un Business Angel? ¿Qué hacen? Vale. Business Angels se considera un inversor privado, no es una institución, no es gente que con los ahorros de su vida o de su trabajo, de su familia, de una entidad que ha fundado, empieza a invertir en startups. No es un banco, no es una financiera, el retorno que espera es mayor porque el riesgo lo asume sin red, ¿vale? O sea, no tiene luego avalistas, no. Pone el dinero, si mañana cierras la startup lo ha perdido y no hay a quien reclamar, ¿no? La figura del Business Angel quizás es mal vista, es un inversor privado que te va a exigir pues un retorno muy alto, te va a exigir que estés pensando en el siguiente paso, a quién voy a vender yo mis participaciones para yo sacar rentabilidad. Pero lo que está haciendo es ayudarte en una etapa que igual los fondos, los bancos no pueden apoyarte. No quieren apoyar, seamos transparentes, ¿no? Digamos, hay un tema de costes de transacción y los bancos pues ven que para ellos no es rentable, ¿no? Siguiendo Gemma, ¿cómo hace dinero un inversor? Bueno, o una inversora, en tu caso, ¿cómo? Bueno, aparte de hacer dinero, nosotros también pensamos pues crear valor, construir, ¿no? Juntamente con la emprendedora, con el emprendedor. Sí, pero para que lo entiendan las científicas, bueno, pues, y las emprendedoras que tenemos aquí, ¿cómo haces dinero cuando eres un inversor ángel? Bueno, primero inviertes y sabes que bueno, pues hay el riesgo de perderlo todo, ese es el mayor riesgo, pero bueno, tú vas creando valor y vas por ese dinero muy early stage, con lo cual intentamos que la empresa no tenga un valor desorbitado para que nuestro impacto sea mayor en caso de retorno. Y bueno, los pasos los explicaremos yo creo que más adelante, pero si no, está en la página web claramente descritos como los pasos para invertir, que nosotros tenemos hacemos un asesoramiento principal, una valoración, y luego si pasas esa valoración inicial, pues entonces entras con toda la asociación, que son las mujeres independientemente, deciden si invertir o no en tu startup. Y finalmente, pues sí, conseguimos un número mínimo de interesadas, se invierte. Fantástico. Sí, es una pregunta que viene luego, pero ya has hecho una gran introducción. ¿Cómo hacemos dinero? Bueno, pues en el caso de licenciar... ¿Cómo se hace dinero? Digamos, como tú decías, ¿no? Sí. Generando valor, entras a una valoración pequeña, ¿no? Exacto. Pongamos 2-3 millones. En vuestro caso será mucho más alta porque tenéis un componente de patentes y de propiedad intelectual e industrial muy importante, ¿no? Y después sales, ¿no? Al cabo de unos años con una empresa que tiene un valor pues a lo mejor de 50 o de 20 a 50 millones o más, ¿no? Fantástico. Bueno, tenemos aquí a Pilar un poco aburrida, ¿no? ¿Qué hace el CETI? Comentabas que hay una ayuda específica, que estáis realmente comprometidos que veis que hay un problema a nivel de emprendimiento femenino, ¿no? Y parece que tenéis acciones, ¿no? Que habéis puesto en marcha acciones específicas para hacer que esta brecha cada vez sea más estrecha, ¿no? Os cuento, nosotros, como os decía, damos ayudas a la I+D. Desde hace unos años hemos empezado a analizar primero los indicadores de género, que es lo primero que hay que conocer en los proyectos en el CEDETI en general, no solamente en esta convocatoria específica, ¿vale? Entonces, ¿qué es lo primero que hay que saber para empezar a cambiar? Es de dónde vienes, ¿no? Entonces, lo primero que empezamos a hacer ya hace unos años es conocer cuántas mujeres participan en general en nuestros proyectos. Y aparte de eso, pues el año pasado, como una iniciativa que presentó nuestra ministra
de Ciencia e Innovación, bueno, pues sacamos una convocatoria. Es una convocatoria que tenemos todos los años, que es absolutamente neutral en cuanto a tecnologías y también a género, evidentemente, que es Neotech. Esta convocatoria sale todos los años para empresas, para startups. Son empresas de hasta 3 años y lo que queremos es impulsar el emprendimiento, porque eso es uno de nuestros, yo creo, de nuestros, ¿cómo se llama? Leitmotivs. Es una de las cosas que nos mueven, es el emprendimiento, y lo tenemos clarísimo. Entonces, esta convocatoria sale todos los años y es una convocatoria que, bueno, yo creo que es muy apreciada entre los emprendedores, porque es como para dar el primer empujón. Es una convocatoria que además luego ayuda a la etapa de inversión, porque los inversores, una vez que has tenido un Neotech, pues tienen más confianza, ¿vale?, en la empresa. Entonces, el año pasado lo que hicimos es que esta misma convocatoria, igual, la sacamos con una serie de condicionantes que la convierte en Neotech Emprendedoras. Neotech Emprendedoras, lo que pedimos es... ¿lo puedo decir ahora o tengo sí, que esperar? Sí, sí, sí. No. Bueno, he desistido ya, porque me asusto aquí. Super... Me asusto. Entonces ya os podéis hablar como queráis. Lo que pedimos es que la empresa esté liderada mayoritariamente por mujeres, que es difícil, porque muchas se nos acercaban durante la época en que estuvo abierta la convocatoria y nos decían, ¿vale con que estemos al 50%? No. No valía, porque era mujeres emprendedoras. Tenía que ser más del 50% liderada por mujeres. Y luego, además, o la mayoría del capital social tenía que estar en manos de mujeres, o la mayor parte, al menos un 40% del proyecto empresarial tenía que estar en manos de mujeres. Es decir, que la presencia femenina en todo el proyecto empresarial tenía que ser muy importante. Este era el condicionante. Y la verdad es que es una convocatoria que eran cinco ¿puedo seguir o no? 5 millones de euros. Es que creo que es importante que conozcáis, sí, la convocatoria. Sí, eso te iba a preguntar, sí. Que hablando de dinero, ¿cuánto dinero eran 5 millones de euros de convocatoria? Y al final, bueno, pues se ha resuelto hace muy poquito. Y se ha resuelto, la verdad es que nos sorprendió, porque ya os decía que en tecnología, que es a lo que nosotros podemos ayudar, hay muy poca emprendedora, y sin embargo hemos aprobado 1 de cada 3 proyectos que se han presentado, lo cual yo creo que es un verdadero éxito. Y con esto me callo, porque luego puedo decir más cosas, pero me voy a callar. No, no os voy a reñir, porque ya, digamos... Sois mayoría, entonces yo me tengo que adaptar a vosotras. Me va a costar un poco porque tengo que saltar de pregunta en pregunta, pero bueno, también es un reto. A ver, hablando de datos, ¿no? Comentabais que el Boston Consulting Group hizo un estudio donde decía que no sé, 1 de cada 10 mujeres reciben financiación. ¿Comentabas? Bueno. Ah, por $1, sí, era más. Sí, sí. Bueno, acerquémonos un poco a nuestra realidad, ¿no?, que es Cataluña, y vayamos a los números que he podido un poco rascar, ¿no?, de diferentes informes, ¿no? Parece que, bueno, hay un estudio que de emprendimiento femenino en Cataluña que hizo la Generalitat de Cataluña con esa de Creápolis, con 200 startups altamente tecnológicas, y parece que solo el 5% de las fundadoras obtuvieron financiación, ¿no? También para daros un dato y decir que tampoco está, digamos, evidentemente no son los números que queremos, pero la semana pasada estaba en otra conferencia hablando de Latinoamérica y ese porcentaje se va a un 2%. Por lo tanto, bueno, estamos ahí, y que eso es lo que creo que importa, ¿no?, que pensemos un poco hacia el futuro, ¿no? Pero bueno, ya que os tengo aquí, que vosotras también manejáis datos y lo veis día a día, ¿no?, como tú decías, Pilar, ¿no?, pues 1 de cada 3 proyectos reciben financiación, esto es un porcentaje muchísimo más alto, ¿no? ¿Podéis compartir estos datos para animar a esta audiencia que no piense que está el tema mal, sino que va por buen camino? En el caso de IESE ya no te digo que haya un dato específico de cuántos consiguen financiación, no, el problema es que no nos llegan proyectos de mujeres, o sea,
y entiendo que a ti, Gemma, os pasa un poquito lo mismo, ¿no? Que el emprender está muy visto, sobre todo en marketplace, en no sé qué, en uh-huh. startups de chico, sudadera y ir a vender un producto rápido, ¿no? Uh-huh. Proyectos de startups femeninas normalmente son proyectos más científicos, temas médicos hay un montón, uh-huh. STEAM, que vosotros tenéis un sector un poquito más específico y os puede ser más fácil encontrar. No llegan. ¿Quién de aquí conocía a la red del IES, a la red de Business Angels del IES? Bueno, pues si no llegan, tenemos que llegar a ellos, ¿eh? Bueno. La manager de la red, así que a ver si llegan proyectos ahora. No, que encantados sí. de recibir. Nosotros el género, la verdad es que no de lo descartamos ni lo potenciamos, no, lo que nos llegue y que sea un buen proyecto. Va a tener la opción de presentar a nuestra red, independientemente de quién lo lidere. Esto, por uh-huh. supuesto, ¿no? Uh-huh. Y no sé qué decía yo, como me he perdido. Bueno, sin resaca, sí, pero me he perdido. Hombre, le he dado caña, pero a ver, no penséis que soy aquí. Con Ana tenemos muy buena relación porque en el pasado yo llevaba la red de inversores privados del IES, ¿no? Por lo tanto, bueno, yo provoco, pero con cariño, ¿eh? Aquí, como os he dicho, mi objetivo es que obtengáis financiación, así que si hay que provocar, se provoca. Gemma, te voy a hacer lo mismo, ¿eh? Bueno, nosotras sí que buscamos, vamos a ferias especializadas, contactamos con universidades, oficinas de transferencia, otras entidades que sabemos que tienen proyectos uh-huh. y la verdad es que sí que se acercan directamente a nosotras, empezamos a ser conocidos y nosotros hacemos selección positiva, que haya mujer con un equity importante, es decir, que sí que recibimos proyectos, quizás no podemos analizarlos todos como quisiéramos, pero sí que recibimos proyectos de mujeres. De mujeres. Sí. ¿Podrías decir que recibes más proyectos, por ejemplo, que Ana en el IES, porque la red es de mujeres? Sí, porque nos movemos en el ecosistema mostrándonos que esta es nuestro target. Ellos están posicionados, sois muy bien conocidos, evidentemente tenéis más fama que nosotras, pero nosotros estamos moviendo, concretamente yo vengo del campo también salud biotech, con lo cual estoy introducida en el sistema y hay mucha emprendedora en ese sector y entonces, bueno, pues las busco y las animo. Muy bien, creo que Ana quería replicar. Quería decir que está súper bien que se os acerquen las mujeres a vosotras. Esto es que han hecho los deberes, ¿no? Que no se os acerquen hombres, porque es ir a perder un tiro, ¿no? Que esto es algo que sí que vale la pena, que si sois startup, si estáis buscando financiación, estudiéis bien a quién vais a disparar. Que no vayáis a presentaros en convocatorias en las que no se encaja, en redes en las que no es el perfil de inversor que te puede apoyar, sino que vayas haciendo los deberes y te acerques y vayas a tirar el tiro donde puedes recuperar algo, ¿no? Uh-huh. Que a veces, pues, sí, te pueden venir proyectos, pero vas a perder el tiempo, ¿no? Uh-huh. Vamos, que sean, como dices, tienen que hacer los deberes, se tiene que ver cuál es el enfoque de la red, hay redes que son más generalistas, otras como One for Steam realmente está muy especializada en todo el tema pues, de Steam. Y claro, es importante saberlo, ¿no? Porque pues, dependiendo de tu perfil tendrás más puntos o menos, ¿no? Pilar, que te tengo aquí en medio y te tengo como desamparada. ¿Tienes más datos que nos puedas compartir de, por ejemplo, todo el dinero que habéis invertido en mujeres? La verdad es que no lo sé porque no están tan desagregados. Uh-huh. Sí que sabemos porcentajes de mujeres que trabajan en los proyectos, pero es muy difícil desagregar porque son datos por dentro, digamos, de los proyectos y normalmente, salvo en esta convocatoria, porque era una convocatoria que era unas bases de la elegibilidad, uh-huh. no se mira quién es, se mira el equipo emprendedor desde el punto de vista de que sea bueno o malo, vamos a decirlo así, ¿vale? Pero no se mira desde el punto de vista de género, ¿vale? Entonces, eso no lo sé. Lo que sí que quería compartir con vosotros, porque sí que estuve mirando ayer los resultados, un informe que me pasaron de la convocatoria, si no es difícil de mirar,
Y estuve mirando los resultados y me llamó la atención algo que no me esperaba, y era que la distribución por sectores es prácticamente la misma que en el NEOCTEC, que no tiene en cuenta el género. Esto me llamó mucho la atención. La mitad de proyectos son de TIC, más o menos, y el resto, pues hay poquitos distribuidos en el resto de sectores. Con lo cual, esto yo creo que es en cierto modo positivo, porque esto significa que no somos diferentes. Quiero decir, que yo es que no me siento diferente, lo digo mucho, o sea que, pero me parece que es un, que es un indicador muy, muy realista de lo que está pasando, y que yo creo que es bueno, vamos. Y luego quería deciros otra cosa, porque aunque esto no tenga, digamos, perspectiva de género incluida, nosotros tenemos una empresa que se invierte 100% pública, 100% del CDTI, que lo que hacemos es apalancar inversiones privadas. Lo digo porque también lo tengáis en cuenta, que para, sobre todo para inversiones que para un inversor privado pueden tener una tasa de riesgo muy importante, lo que nosotros hacemos es apalancar esas inversiones, ¿vale? Entonces, bueno, simplemente porque como estamos aquí, lo que queremos es que las emprendedoras y los emprendedores puedan captar financiación, bueno, pues que lo sepáis. Fantástico. Bueno, ahora pasamos, digamos, a lo que sería ya más el tema de financiación puro y duro, ¿no? Y un poco en línea con el panel anterior, ¿no?, que moderaba Teresa, ¿no?, ha salido una pregunta, ¿no?, decía, pues bueno, si las mujeres a la hora de buscar financiación tenían problemas, ¿no? Y aquí Elizabeth ha dicho que bueno, que sí, ¿no?, que digamos, hemos tenido realmente una prueba, ¿no?, que comentaba, ¿no?, pues que ella cofundó la empresa con su pareja, ¿no?, y que cuando se acercaban a inversores, pues los inversores se dirigían a su pareja y no a ella, ¿no? ¿Qué hacemos con esto? Sí, Pilar. Yo es que quiero añadir, esto es una tonta, no tiene mucho que ver. No se ha pasado nunca en mi casa, yo soy la que bebo, mi marido es antialcohol. Ahí lo dejo. Bueno, a ver, entonces, ¿qué hacemos? Pues ya lo sabemos, antes de ir a pedir financiación, un vasito de vino, y entonces, no, si no se acercan, nos acercamos nosotras, ¿no? Yo creo que ese era el mensaje, ¿no? Decir, sí, sí, pues me parece muy bien, ¿no? La proactividad también, digamos, que no nos haga miedo acercarnos a los inversores, ¿no? Otra cosa es también lo que decía Ana, y yo también lo recomiendo, ¿no?, que si te acercas a un inversor o a una inversora, mejor que estés preparado, porque si no, estás quemando un cartucho, ¿no? Y la verdad, no hay tantos inversores o inversoras como emprendedores, ¿no? Muy bien, dadme 2 segundos porque ya me he perdido con las preguntas. Las habéis contestado casi todas. Marta, si quieres, yo añado que lo que decía Elizabeth, de que la imagen del inversor siempre es el banquero con el puro o el, ¿no?, ejecutivo de Wall Street en bolsa de compra, vende y ya está. Inversores son mucho más que todo esto, ¿no? Inversoras como ellas, hay muchos grupos, hay Taryn Anderson con Impulse for Women, están las We Rock, están Women Angels, Awasi, o sea, hay un montón además de grupos de inversión lideradas por mujeres que quieren apoyar a las mujeres, o sea, que no son una parte pequeñita del ecosistema, ¿no? Y lo que María Pilar también apuntaba es que es importantísimo que en las primeras etapas se apoyen en el financiamiento público, perdón, ¿no? En ISAs, CEDETIS, Neotex, en Cataluña está préstamos del ICF de innovación, Acció apoya un montón también a todo lo que el sistema está, la Comisión Europea, Spirit, o sea, Horizonte. Que a nivel público hay un montón de iniciativas, y eso vale, se valora, que se aprovechen, ¿no?, en los primeros estadios de
de la startup. A los inversores nos gusta que vayan con inversión no dilutiva y crea valor. Perfecto, sí, sí. Esto se ha de apuntar, que pues eso, si vais a buscar inversión privada o al revés, si vais a buscar inversión pública, está bien que tengáis de la otra parte, ¿no? Es decir, va a ser una especie de validación para que la financiación pues tenga mayor probabilidad de ocurrir, ¿no? Déjame que añada una cosita. Esta vez no es para decir una tontada, puede serlo, pero me he perdido. Menos mal que no soy la única, menos mal. No, pero era interesante, pero no, seguro que es ya volverá. Seguro que es súper interesante, claro que sí. Bueno, yo animo a que sí que es verdad que no quemes cartuchos acercando al inversor, pero tampoco tengas mucho miedo. Yo creo que el inversor también puede aportar una visión de lo que está buscando y criticarte constructivamente tu tecnología, con lo cual tú te preparas para la próxima vez. Es decir, no vayas sin un pitch elaborado, sin un plan de negocio, que sea muy, muy early stage, pero sí acércate a él porque las críticas, o a ella, perdón, las críticas a veces son constructivas y sabes al menos que tienes que volver y qué le interesa a ese inversor. De acuerdo, entonces tienes que hacer como Fátima, que se fue a la Universidad de Barcelona, te vas a una red que no sea la red a la que quieres ir, te dan feedback, te preparas y entonces te financian en una red y en la otra, ¿no? Fantástico. Esa realmente me parece muy buena opción. También la tenéis que apuntar, súper interesante. Pilar. Me he acordado. Que una cosa que sí que también sale en las estadísticas y yo creo que hay que hacer valer es que las mujeres, una vez que comienzan un negocio, son mucho más estables. Y yo creo que eso hay que ponerlo sobre la mesa. Quiero decir, somos de alguna manera mucho más concienzudas. Si tú crees en algo es porque crees en ello. A lo mejor no es una apuesta tanto para buscar un retorno a corto plazo, sino que es tu apuesta, que ponemos un poco como de corazón en ello. Y eso sale en las estadísticas, no es algo que yo esté diciendo desde mi visión personal. Entonces, yo creo que eso es importante. Mil gracias, Ana. Sí, sí. Añado que... No tengáis miedo, podéis contestar, no os preocupéis. Vamos por libre. Perdón. No, quería añadir que... ¿Qué? Ah, sí. Que la diferencia entre el inversor hombre e inversor mujer es que el inversor hombre es mucho más impulsivo, quiere un retorno mucho más rápido. La inversora mujer es más reflexiva, más guiada por cifras, datos y un análisis profundo y que espera un retorno mucho más a largo plazo, ¿no? No está en el compro hoy para vender mañana, no es compro hoy para que genere impacto y venderlo mañana. Como el impacto que comentábamos antes, sí, ¿no? Sí, totalmente. Sí, para las hacernos mujeres ricas. Piensan más en el impacto que no en el retorno, ¿no? Sí, también sí, es impacto, pero... Sí, está claro que digamos que es una inversión dentro de lo que se llama inversión paciente, ¿no? Porque son inversiones de 7, 10, 12 años, ¿no? Pues que la mujer es más paciente, ¿no? En ese aspecto y que tal vez ve más, digamos, tiene una visión bastante más holística, ¿no? En la que no ve pues cómo se conectan todas las, ¿no? Las dots, ¿no? Perfecto. Bueno, antes de perderme voy a hacer otra pregunta porque creo que faltamos tú y yo, Gemma, así que a ver, bueno, sí, tres cosas que me digáis de qué esperáis cuando os viene, digamos, un proyecto, qué es lo que esperáis ver y tres cosas de qué es lo que no queréis ver, porque esto también va muy bien para que nuestra audiencia tome nota. Si quieres empezar. Pues empiezo yo. A ver, tres cosas, no, seis quiero. Perfecto. Quiero que haya mercado, que haya una competencia, hay una ventaja competitiva, un equipo, que lo habéis dicho muchas veces, súper equilibrado, o sea, no un hombre orquesta o mujer orquesta, no, con un buen apoyo, con que el momento sea el óptimo. Que hay cosas que vienen antes de tiempo o que van tarde, que se quieren sumar a la moda, pero ya les ha pasado el carro.
Y dos últimas cosas, pero desde la visión de inversor privado, que se pueda escalar, que se pueda hacer grande. Autoempleos está muy bien, es un recurso como para generar, ¿no?, trabajo y demás, pero para un inversor no es interesante, y que hayan medidas de éxito o opciones de éxito, de salida del inversor, que sean objetivas, que no sea el me va a comprar Google o, ¿sabes?, porque no nos lo vamos a creer, ¿no? Y rápido, lo que no quiero es que no hayan hecho los deberes. Como lo decías, decía, ¿no? Como adelantabas. O sea, vemos muchas startups, pues que no sea mirarme un PowerPoint y en la última página ver fase de mercado dentro de 3 años para algo que no es el perfil de lo que buscamos nosotros. Y poco más, el resto todos bienvenidos. Fantástico. Bueno, ya casi lo ha dicho todo Ana. Yo como Woman for STEAM, lo que nos concentramos es que la mujer tenga un equity importante. No tenemos ninguna cifra mágica, pero sí queremos que tenga un rol importante. Luego, a la hora de hacer el pitch o quien vaya, digamos, el que vaya primero con los inversores, no nos importa que sea el hombre. La mujer puede tener otro rol importante, no nos importa que dentro de la asociación quien haga el pitch sea el chico, ningún problema, pero sí, estamos en STEAM y también nos fijamos mucho pues, en el emprendedor, emprendedora, en el equipo y la escalabilidad. Es el modelo de negocio, queremos que bueno, se multiplique por 10 o más y no sea pues, para crear. Está muy bien crear empleo, claro que está bien, pero claro, como inversor necesitamos que esto se multiplique para poder seguir invirtiendo. Bueno, justamente va un poco en línea con lo que decías, ¿no? Cuando yo te preguntaba cómo hace dinero un inversor, ¿no?, una inversora, es por aquí, ¿no? Es decir, el hecho de que como inversoras no invirtamos en proyectos que pueden ser muy interesantes es un tema, digamos, es como una regla de tres, ¿no? Si no ves que puedes multiplicar ese coste de la inversión, pues como inversor no es rentable, ¿no? Y esa es un poco, digamos, ahí va mi pregunta, ¿no? Porque a lo mejor no queda suficientemente claro que el tema de ser escalable, de vender mucho, de crecer mucho, es la manera en la que nosotros hacemos dinero, ¿no? Sí, por ejemplo, las empresas que van dedicadas a hacer servicios, está muy bien, está perfecto, pero se mantienen y pueden mantenerse durante tiempo, pero claro, no van a multiplicar, van a mantenerse en el tiempo, van a crear en puestos de trabajo, que está bien, pero como inversoras, pues no veremos un retorno en claro. cierto tiempo, ¿no? Pilar, en vuestro caso entiendo que tenéis claro, otros nuestro caso es, ¿no?, como la parte de ayudas públicas, porque invierte es muy parecido a lo que estáis contando vosotras, pero la parte de Neotech, la parte de convocatorias, evidentemente se parece bastante, excepto la parte de querer que se multiplique por N, lo que sea. No, esa parte no es verdad que no la valoremos. Sí lo valoramos, pero no como vendible. O sea, el emprendedor ahí es completamente libre de querer quedarse con la empresa y no querer venderla, de hecho. Porque, claro, esto no es una ayuda pública, no es una ayuda de Estado, no es una inversión. Entonces, en el caso de Neotech, pero sí que hay que tener muy claro, nosotros lo que valoramos son empresas de base tecnológica. Lo primero que valoramos siempre en CEDETIS, sea como sea, se llame como se llame, la convocatoria es la tecnología. Entonces, la empresa tiene que ser una empresa que apueste por la tecnología. Y luego valoramos una cosa que ha salido antes, que no sé si me va a preguntar Marta después y entonces estoy un poco nerviosa, pero... No, habla porque me he quedado sin crédito, ya no tengo... Valoramos muchísimo que el equipo emprendedor esté involucrado en el proyecto emprendedor. Es decir, tiene que ser realmente una apuesta porque se va a jugar algo. El que emprende se está jugando algo. Porque creemos que es la forma correcta, ¿vale? Entonces, estos científicos que son spin-off de las universidades y que emprenden, pues esto es lo que nos gusta ver en Neotech, ¿vale? No nos gusta alguien que monta un negocio tecnológico y que pone las acciones, pero contrata a... Eso no es exactamente lo que buscamos.
Pero bueno, luego valoramos muchas otras cosas, valoramos qué conexiones tiene. O sea, está en la universidad, conoce a la universidad, viene de un equipo, de un departamento de la universidad que conoce perfectamente el sector, conoce las plataformas españolas, europeas, internacionales, está en asociaciones, está... Todo eso lo valoramos porque esa es la manera que tiene de vender, pero también valoramos que tengan capacidad de gestión. O sea, que sepan dónde se están metiendo, no que sea alguien que tira un tiro así al aire. Uh-huh. Es decir, todo esto que ellas han contado lo valoramos igual. ¿Y qué mercado tiene? ¿Qué proyección de mercado? De hecho, pedimos un plan de negocio no a 2 años, que es lo que vamos a cubrir, sino a 5. Y ese plan de negocio tiene que ser un mercado serio, quiero decir, que aunque lo que sí que no valoramos es que quieran venderlo, porque evidentemente ese no es el objetivo. Pero sí que quieran crecer. Perfecto. Bueno, antes de que me riñan, porque también hay temas de tiempo y también hay preguntas, solo os diría una cosa. Yo me he quedado con la mitad de preguntas sin responder. Os insto a que el año que viene volváis y sigamos con esta gran conversación. Y a la vez os diría que digáis, digamos, el último mensaje del quiero saludar a mi familia, pues por favor, ¿qué le decís a esta audiencia antes de pasar a las preguntas? Muy breve, por favor. Vale, una cosita que es en relación a ella y es mis 10 segundos. Recordad que el inversor invierte su dinero, va a invertir en 10 startups, va a perder totalmente el dinero en 8, por eso en la una que le va medio sobrevivir, y la décima es la que tiene que hacer que recupere toda la inversión perdida más gane algo, si no, no va a invertir en nada. O sea, que el que quiera vender y quiera que se venda es porque tiene que recuperar todo lo que va a perder con las otras 8 o 9 startups que no va a sacar nada. Esto es una regla básica y se tiene que conocer, ¿no? La mayoría de startups no lo van a conseguir, ¿no? Como inversor, sí, es difícil conseguir una operación que salga bien y que compense las otras, Pilar. A ver, yo diría dos puntualizaciones. Una, nosotros también tenemos, en la parte de invierte, también tenemos que recuperar la inversión porque pasa lo mismo, ¿vale? Un consejo, si alguien emprende, yo este consejo se lo he dado a muchas empresas con las que me he reunido. Hay empresas que se te acercan y te dicen, es que yo estoy haciendo tanto, tal, pero a la vez estoy haciendo cual y pascual. Esto no gusta. O sea, si uno tiene un negocio que ya tiene bastante riesgo, enfócate en una línea y ten claro dónde vas a poner todo el peso de tu trabajo, ¿no? Foco y compromiso. Bueno, pues una vez que tienes el foco, ser pesados desde en el ecosistema hay muchas iniciativas que os pueden ayudar, contactar, aunque estéis en las fases iniciales, contactar y ser pesados con vuestra oficina de transferencia, sea universidad o sea hospital. Tienen muchos contactos, han trabajado muchas líneas y os pueden dar ideas. No me matéis, por favor, ya sé que tenéis mucho trabajo, pero yo creo que es importante, tiene muchos contactos. Axio, Neotex, Enisas, doctorados industriales, utilizar todo lo que esté a vuestra disposición y si no lo conseguís una vez, volver a insistir. Yo creo que todo eso suma valor, hablar con inversores. A veces estamos creando valor, entre todos, a veces no sale, pero... Y bueno, pues yo creo que también lo que sería muy importante, que lo he encontrado a faltar, y lo diré, es la formación en emprendeduría, formación en las universidades, formación en bachillerato, en la ESO, en ciclos. Es muy importante que los chicos y las chicas tienen buenas ideas y desde muy jóvenes se recojan y vean que es posible. Y sobre todo enseñando vuestros resultados. Yo creo que es muy importante. Pues mil gracias. Nos vemos el año que viene con el resto de preguntas y paso la palabra a la audiencia. Muchas gracias. ¿Preguntas? Que yo tengo más, ¿eh?
No, ya pregunto yo, Marta. No os cortéis, no os cortéis. Cuando he llegado me has dicho que me hiciera una pregunta y yo ¿ah, sí? he hecho los deberes. Ayer hubo una reflexión súper interesante en el STEM Women Congress que no tenía que ver con el campo de la inversión, tenía que ver con el recruitment, con cómo uno se presenta a una entrevista y cómo la empresa también hace, busca candidatos. Y me parece que se puede aplicar totalmente, pero eso es algo que le quería preguntar a las personas que están aquí ahora, al campo de la inversión también, que es, ¿no? Se hablaba ayer sobre cómo cumpliendo, o sea, cuando se hace una, se presenta una oferta de trabajo, un hombre cumpliendo, creo que era, no sé si era el 10%, el 20% de los requisitos, 20, se presentaba y una mujer solo se presentaba si cumplía el 100% de los requisitos. Uh-huh. Y que entonces una forma de cambiar, no sé si os acordáis porque estáis allí, era pues quizá hacerlo de una forma más flexible para intentar superar esta visión que tenemos las mujeres, ¿no? de que necesitamos ser el perfeccionismo y cumplir, y cómo los hombres esa parte no la tienen porque, bueno, no, realmente no sé por qué, pero ¿no? O sea, bueno, ese lo decía Ana, ¿no? Que son más impulsivos. Más impulsivos, ¿no? ¿No? Igual que decían lo del autotest, que también me hace mucha gracia, ¿no? Sí. No hagáis que los que se presenten hagan un autotest porque ellos se consideran que están en el 90-100% y nosotras nos consideramos en el 10-20. Pues aplicado a Ana, lo que decías tú de los requisitos de inversión, que eran muy generales, seguro que hay un tanto por ciento más alto de hombres que se presentan sin cumplirlos todos que mujeres. Me da la impresión, ¿eh? Lo que pasa es que no sé si es una experiencia que habéis llegado a tener, pero que conociendo a las emprendedoras que conozco, ¿no? Y su nivel de exigencia, ¿verdad? Bueno, era una reflexión que quería, ¿no? Pasarla, que yo creo que es muy, muy aplicable al campo de, a cualquier otro campo en el que necesites demostrar cómo tu, ¿no? tu venture puede llegar a esos requisitos. No sé, Ana, ¿qué opinas? Yo debo decir que normalmente hasta la slide 8 o 9 no veo el equipo. O sea, que yo las primeras diapositivas veo el mercado, el producto, el servicio, proyecciones. Cuando llego al equipo digo, ah, es una chica, es un chico. Normalmente sí que es verdad que cuando hay una chica, el número de loguitos que pone debajo para justificar que esté ahí como CEO es el doble que un chico, ¿no? El chico te pone, he trabajado en Deloitte, ya, ¿sabes? En plan, ya está, ya valgo, ¿no? La chica es certificada en no sé qué, no sé cuántos años de experiencia, titulada en... Sí, se justifica más del por qué está. Y yo lo quería ligar, es que no me ha encantado, voy a decir, muy bien. No, lo quería ligar porque ella habla un poco de la seguridad de la mujer a la hora de decir, no, es que si Ana me viene con esta lista de requisitos y yo uno ya no lo cumplo, pues ya no la voy a llamar. Y yo quería hablar, bueno, Pilar, soy tu fan número uno ya, desde luego. Ese de ti con el Neotec, o sea, si no estuviera el Neotec en este país no habría emprendimiento tecnológico. Bueno, punto. Se merece un pelota. Aplauso esto, ¿eh? Punto yo creo pelota. Que... A mí me gustaría que en esta silla que no está, está vacía hubiera alguien del Ministerio, ¿no? De Ciencia, porque es el eslabón que nos falta aquí. Y lo quiero ligar al punto de mujer porque, claro, el emprendimiento tecnológico, una cosa que tú nos pones en tu lista, Ana, es ¿pero funciona? Porque la tecnología tiene que funcionar. Esto no es una web y un marketplace que tiene que la gente que clicar. Es una placa solar nueva, es una pila de papel como la mía, ¿no? La ciencia en este país nos da financiación para tener prototipos cutres, porque se pueden publicar y punto. Para ir yo a Neotec y creerme que mi tecnología se merece saltar, montar la SL en el notario y pedirle a Pilar dinero, necesito cubrir un gap tecnológico que no existe convocatoria para ello. Y por eso aquí falta una persona. Puedo, a lo mejor como mujer, pensar, soy yo una impostora y mi tecnología también. ¿Por qué no está lista para presentársela a Ana? No me lo va a preguntar, si funciona, ya veo que no está en tus preguntas. Pero yo no voy ni a Pilar ni a Ana porque creo que a mi tecnología le falta un puntito de madurez. Y en Deep Tech es muy importante porque no estamos hablando de una cosa que tengo en desarrollo de un año, sino a lo mejor de 5. Y entonces el año que viene, bueno, primero, mi pregunta es la suya y la mía, ¿no? Como mujeres y como tecnólogas, ¿cómo veis esta reflexión, ¿no? ¿Nos falta alguien aquí que nos haga unas cápsulas de dinero para evolucionar TRL, las tecnologías y que podamos ir a Pilar más seguras?
Qué difícil. No, es verdad. A ver, nosotros intentamos cubrir todos los TRLs, pero es verdad que la propia ley en la que nos tenemos que amparar para dar ayudas de Estado nos dificulta ir a ciertos TRLs, porque las ayudas, al final la intensidad de ayuda disminuye, como sabéis, con el riesgo. Entonces, es verdad que aún en etapas en las que todavía hay bastante riesgo, porque no has llegado al mercado, es mucho más difícil dar ayudas, y las ayudas que se dan son de menor intensidad. Instrumentos hay. Hay instrumentos, no son tan fantásticos como Neotec, es verdad, y es verdad que no son siempre fáciles de acceder a ellos para las pymes. Ahora bien, yo os digo una cosa, al final yo creo que tenemos un gran problema en todos los organismos públicos que damos ayudas de llegar a las empresas. Yo creo que no llegamos bien. Una de las cosas que yo llevo en el departamento que llevo es la colaboración con las comunidades autónomas. De verdad que entre todos tenemos muchas ayudas, pero que no siempre es fácil saber dónde tienes que ir a pedir la ayuda. Y entre, por ejemplo, la Agencia Estatal de Investigación y nosotros, también tenemos muchas ayudas. Unas son mejores, más bonitas y más intensivas y más fáciles. Fáciles, entre comillas, ninguna es fácil, ¿vale? Y otras son más complicadas. Pero que yo creo que al final lo que a veces... y yo os animo a todos a que nos preguntéis, porque al final tenemos una visión bastante buena de lo que hay en el mercado y os podemos ayudar, ¿vale? Y otra cosa no, pero en el CEDETI lo que sí que tenemos es fama de ser un organismo muy abierto. Es decir, que si una empresa nos llama, vamos a responderle. A veces, si es concurrencia competitiva, responderemos hasta donde podemos, ¿vale? Pero siempre respondemos, siempre abrimos la puerta. Y lo que os digo, no hay... Es verdad que hay una zona que es difícil, pero sí que os animo a buscar, porque yo creo y sé que hay muchas ayudas. No siempre son fáciles, no siempre son fáciles para las pymes, pero os ayudamos en lo que podamos. Muchas gracias. Una cosita por alusiones. Mínimo producto viable. Vale. No lo había dicho, pero está en la lista. Mínimo producto viable. Lo único que no lo he dicho en parte, porque en todos los proyectos científicos, médicos y demás, los plazos son mucho más largos que unos zapatos o una marca de ropa. Yo espero que esté en mercado en muy corto plazo una marca de ropa, pero un medicamento prefiero que pase toda regulación y luego pues salga a mercado. Por eso, en ese caso, puede estudiar la inversión sin tener el mínimo producto viable. Muy bien. Bueno, pues me dicen que, por desgracia, no hay espacio para más preguntas. Que si acaso ahora, como hay espacio de networking, no, yo soy la primera que, como emprendedora en fase de inversión, quiero hablar con todas luego. Pero bueno, sabéis que hay que ser rigurosas con el tiempo. Y además, estas mujeres, estoy totalmente de acuerdo, o sea, daría como para entrevistaros durante horas a cada una de vosotras, porque seguro que sois un libro abierto. Pues nada, pues muchísimas gracias por haber asistido a la jornada. He apuntado unos puntos así como a modo de takeaways, ¿no? de mensajes para llevarnos en resumen de lo que hemos ido escuchando durante la mañana. En primer lugar, ha sido Fátima Bosch, que comenta que sus colegas de Harvard y Stanford le comentan que no hay postdocs porque prefieren ir a la industria. Desde aquí un llamamiento a dignificar lo que es la investigación, porque si estábamos hablando de la precariedad de contratos en un sitio o en otro, pues evidentemente es comprensible que a la hora de elegir, ¿no?, pues las personas elijan quizás industria. Síndrome de la impostora, no hay evento donde me encuentre que aparece siempre, ¿no? Y yo siempre digo la misma respuesta, ¿no? Hay que animar, o sea, un síndrome de la impostora es una oportunidad para ampliar nuestra zona de confort, ¿no? El por qué no, lo dicen los americanos, ¿no? ¿Qué tienes para perder, ¿no? En tercer lugar,
Neus Sabaté decía, ¿no? Get out of the lab, get out of the building, ¿no? Aquí es súper importante, he estado hablando también con dos transfer officers de aquí, de la UAB, del CREAF y del CVC, que comentan, ¿no?, la importancia de que un poco pues haya, lo que decíamos al principio, parece como silos separados, el mundo de investigación y el mundo de empresa, y no, cada vez las que estáis aquí veis que hay muchísima más posibilidad de colaboración estrechas. Luego creo que ha sido Julia que ha dicho, ¿no?, o sea, hacen falta mujeres referentes, y hablábamos de no solamente en quién me fijo, ¿no?, que Neus de nuevo decía, yo que me tengo que fijar en Steve Jobs porque es que no conozco más mujeres referentes, y luego el término coparentatge o corresponsabilidad que comentem, ¿no?, de las familias. Res, hem dit que a Catalunya, crec que ha sigut Marta Patricia, no?, que deies que només el 5% dels projectes, segons un estudi de la Generalitat i SAD, reben finançament. De 200, en canvi a l'ATAM són només el 2%, és a dir, encara tenen més camí per recórrer. I després una frase de l'Anna Plana que deia que és molt important també pels inversors que en les fases més early stages, doncs, que hi hagi un apalancament en finançament públic que sempre surt. Doncs ara, per concluir l'acte, demanaré a la vicerrectora que torni a pujar a l'escenari, Rosa Maria Sebastián, i després demanaré que no marxeu perquè totes m'han demanat que totes les ponents pugeu aquí a l'escenari perquè farem una foto conjunta. Moltíssimes gràcies. Doncs potser que entre que jo vaig parlant vagin les dones, perquè el primer que he de fer és agrair aquestes aportacions, totes les persones que han estat convidades, les nostres moderadores. Jo crec que aquest matí ha estat una jornada excel·lent, no sé què penseu vosaltres, o sigui, la qualitat vostra és molt bona, és impressionant. Jo crec que el que hem après coses i ens hem qüestionat coses, i jo com a institució, que és la meva part, una de les coses que hem fet és anar agafant idees, no? Jo ens anava mirant amb la Júlia, anava mirant la gent de l'equip de transferència, perquè és veritat que estan limitats, ja sabeu la situació que estem, no? Tenim la gent que tenim, s'han de fer unes coses bàsiques i a partir d'aquí bones intencions tenim totes, això ja és molt. Hem agafat idees, a mi m'ha agradat molt lo del lobby, ja fa temps que des del part de recerca dèiem que hem de fer un club d'empreses, un club de gent, doncs ara ens apuntem al lobby de dones, que començarem per l'esfera, a veure si ho aconseguim, i a partir d'allà estem en una xarxa d'universitats catalanes, doncs pues, anem a veure si aconseguim fer aquest lobby, com a mínim, que entre vosaltres us ajudeu i us empodereu, que jo crec que això també és molt important, no? Perquè entre vosaltres dir, bueno, jo he anat allà, he anat a demanar diners, si hem fet això, quan veneu la pròxima vegada, fer-lo d'una altra manera. Jo crec que l'experiència dels altres ens ajuda molt, i a veure si en aquesta part, que no ens implica diners, us podem ajudar, que això sí que ho podrem fer. També ha sortit la part, clar, estem on estem, s'ha de ser realistes. Una cosa que també ha sortit és la formació, i això també ho tenim en compte. Estem juntament amb el Vicerrectorat d'Alumnat i Ocupabilitat, estem estructurant un itinerari d'emprenedor, ho portem temps, ja, les coses ja s'estan fent, tenim l'UAB Empren, tenim part de recerca, l'equip de la Júlia, tenim tot l'equip de valorització i patents, o sigui, més o menys toquem tot. Tenim molts grups que fan emprenedoria, tenim el CRAIS, tenim la gent d'educació, ara no em surt l'equip del Joaquín Gairín, tenim la gent de les facultats d'enginyeria que estan molt posats, accions que es fan a les facultats, les deganats, tot això ho posem, ho ordenarem, estem treballant en això, no és fàcil perquè tenim moltes coses, però bueno, estem en allò i lluitant. No? Jo crec que aquí sí que una cosa que fem, i hem donat molt suport a tota la ciència que surt perquè surtin els spin-offs, però el que hem d'empènyer molt són els estudiants perquè agafin aquestes competències emprenedores, siguin emprenedors en la seva vida, perquè aquí molts de vosaltres, una cosa que hem escoltat aquests dies allà a Boston era, es pot aprendre, a vendre la idea, a fer el pitch, a fer no sé què, però el que és emprenedor, i a l'escola ja negocia i ven el seu bocata, i després ve aquí a la universitat i ven els seus llibres allà al Wallapop, i busca com treu 4 duros d'on sigui, no? I aquests són sempre emprenedors, no? necessiten ajuda per dirigir-se, això ho podem fer.
Els que no són emprenedors, no tots som emprenedors. Bueno, passa res, hi ha lloc per tothom. No? I el que sí que hem de fer és aquestes persones que potser serien emprenedors i no saben per on anar-hi, ajudar. I això sí que, no? Jo crec que és la voluntat de tot l'equip i en això sí que treballarem. Doncs, i deixeu-me també, hem agraït a les ponents, però hem d'agrair a tothom que ens ha ajudat a organitzar, ens ha ajudat l'equip d'alumni, ens ha ajudat l'equip del CREIS, evidentment, i l'equip del parc. Tota la gent de Patent segur que ha ajudat també, però tot l'equip, la Júlia Palma, la Meritxell, veig per aquí la Hafsa, la gent de comunicació, la Ona, l'Andrea, i bueno, no sé si me deixo algú, però espero que no. Doncs moltes gràcies a tothom. Tinc un equip molt bo, gent molt, amb moltes ganes, amb moltes inquietuds. Tenim la Lídia aquí també, que és la part de les empreses. Doncs bueno, gràcies a tothom i espero que puguem tornar a fer accions com aquestes. Tenim més gent emprenedora, tenim gent per aquí que veiem, que podrà portar més coses en una pròxima jornada. Doncs ara baixeu, feu la foto i moltes gràcies a tothom i fins la propera.